Vale. Ja que hi som, ja començo. Me present, soc en Guillem i soc l'encarregat de fer fotos, vídeo, muntatge, tot el que sigui l'apartat audiovisual de ZipZap. Si algú de vosaltres ha contractat ZipZap, si algú de vosaltres ha contractat el servei de fotografia o fotos de ZipZap per 2 últims anys, pues, m'haurà vist, m'haurà conegut en persona. Què anava a dir? Abans de començar, explic. Soc mallorquí, llavors potser tinc un accent... Bé, vaig hibridant accent, llavors si dic alguna cosa estranya que no enteneu, doncs sense cap problema m'ho escriviu. I l'altre tema és que xerro molt ràpid. Supos que també perquè soc mallorquí. Llavors, si m'estic passant de ràpid o el que sigui, doncs m'aturau aquí, em dic el que sigui i torno a explicar. L'altre tema. Bon dia a tothom, bon dia. Tothom està molt participatiu, perfecte. Llavors, si algú té això, qualsevol dubte que ho escrigui i també si us aneu presentant més que res de dir quin tipus de negoci teniu, si és un hotel, si és un restaurant, imagino que tots teniu més o menys els mateixos àmbits, però si teniu algun cas concret no estaria malament posar-ho perquè així jo puc fer referència i donar algun consell o alguna idea que tingui respecte a aquell tema. Llavors, perdoneu. Començam. Bàsicament aquest curs és per parlar una mica de com aprofitar el nostre telèfon mòbil, ja que tothom té un mòbil, fins i tot algú té càmeres, com treure el màxim partit, perquè ara mateix està el tema de... Bé, primer faig un petit índex, no vull enrotllar perquè si no aniré massa pinyon. Què aprendrem en aquest curs? Bàsicament, primer faré una petita breu teoria sobre fotografia, molt breu, molt ràpid, perquè no vull avorrir ningú. Després parlarem sobre la composició i enquadre, més o menys com ho hem de fer. Espera un segon. Vale, com s'ha de composar l'imatge i tal. Després parlarem de la llum. L'edició de la fotografia, que ja us dic que és un tema més complicat. El vídeo, perquè per què no fer vídeo? No ens quedem només en la fotografia, sinó que també podem fer vídeos, el mòbil també en fan i també són capaços per fer-ho. I després parlarem de les consideracions i alguns resums. Vale, dit això, també us vull dir que des de ZipZap tenim un canal de YouTube, que us passaré mateix aquí l'enllaç, que si cliqueu anireu al canal de YouTube perquè us podeu subscriure el mateix. Ho dic perquè tot el que estic explicant avui aquí jo ho vaig explicar la setmana passada en castellà i també hi ha un curs que fa el Borja sobre màrqueting turístic, com afrontar el coronavirus, anant penjant material a YouTube sobre aquest tipus de webinars i tal. Llavors, que potser us pot servir per més endavant o si alguna cosa que explic després us l'oblideu, perfectament podeu anar al canal de YouTube i revisar-la. També he de dir que tenim una revista que fa res que estem treballant, una revista digital sobre màrqueting turístic. També us pas l'enllaç. Vale? Passa aquestes dues coses que és per material, us deixo aquí penjat per si ho necessiteu. Llavors, anem al tema. Què aprendrem en aquest curs? Primer de tot, no us enganyem, no sortirem d'aquí després d'una hora i mitja sense fotògraf. Això és impossible, no és possible. Però sí que podem aprendre... Segur que això m'està fent renous, tanco els altres canals, que si no m'envien notificacions. No us convertirem en fotògraf, no us enganyarem. Però el que sí que podem aprendre és unes regles bàsiques. És a dir, jo sempre faig la comparació, ja està, pot ser una mica exagerat, però faig la comparació de actualment si algú és analfabet, algú no sap escriure, algú no sap llegir, és una cosa totalment absurda, no té cabuda en aquesta societat. Llavors, actualment, que la imatge és tan important que algú no la sàpiga llegir o no la sàpiga escriure, no la sàpiga fotografiar, doncs és un analfabet visual i potser fa 50 anys no era tan problemàtic, però actualment, des del moment que tu entres a Instagram i tots són imatges, només hi ha un petit peu de text, que és molt petitet, que tot el respecte als copis que l'escriuen ja està molt ben escrit, però, vulguis o no, la imatge és així de gran i el text és una línia. Llavors, ens bombardegen molt més amb imatges que en textos. Llavors, hem de ser capaços de llegir aquestes imatges. Llegir-les, però després poder reproduir-les. Bàsicament, per nosaltres poder fer fotos que siguin interessants. Llavors, ja us dic, no us convertiré en fotògrafs, però sí, per un moment concret, un moment puntual, vosaltres podeu fer una bona fotografia i us pot servir per el vostre negoci. Llavors, per què dic això? Perquè crec, seriosament, que el millor fotògraf molt sovint no és qui tingui millor tècnica. Evidentment, la fotografia, la tècnica és molt important, però també és molt important el lloc i el moment que estàs. És a dir, sobretot, vulguis o no, la imatge és així de gran i el text és una línia. Llavors, ens bombardegen molt més amb imatges que en textos. Llavors, hem de ser capaços de llegir aquestes imatges. Llegir-les, però després poder reproduir-les. Bàsicament, per nosaltres poder fer fotos que siguin interessants. Llavors, ja us dic, no us convertiré en fotògrafs, però sí, per un moment
concret, un moment puntual, vosaltres podeu fer una bona fotografia i us pot servir per al vostre negoci. Llavors, per què dic això? Perquè crec, seriosament, que el millor fotògraf molt sovint no és qui tingui millor tècnica. Evidentment, la fotografia, la tècnica és molt important, però també és molt, molt important el lloc i el moment que estàs. És a dir, sobretot fotos de conflictes bèl·lics, per exemple. Els fotògrafs que tiren allà tiren amb automàtic tan ràpid com poden i fan fotos espectaculars perquè estan a un lloc perillós que no hi ha ningú i agafen el moment precís. Vale? Llavors, això per què ho explic? Perquè tots vosaltres segurament, imagina que teniu un hotel. Vale? Quan ve un fotògraf fotografia jo mateix, que ja he anat a hotels, normalment sol arribar a les 9, les 10, les 11, depèn de l'horari. I com a molt m'estiré fins les 6, fins les 7, algun cop, pot estar fins les 8. Però no deixem de ser un horari bastant normal. Llavors, jo quan t'arribo, pot ser la primera, la segona vegada que vaig a aquell hotel i puc imaginar on són els millors angles. Però clar, he d'anar ràpid, són moltes habitacions, són molts espais, pot ser un camp de golf, pot ser una piscina, se va molt ràpid, perquè bàsicament no a temps, potser puc anar un segon dia, però això és més complicat. Però vosaltres esteu cada dia allà, llavors, vulgueu o no, hi ha detalls que a mi segur se m'escapen. Per exemple, la sortida del sol és la posta de sol. Un fotògraf és difícil que estiguis a sortida o a posta de sol per temes lògics, per tema d'horari. Vull dir, no s'aixecarà a les 4 del matí i esperarà la sortida del sol i sobretot potser no sé ni per on sortiria. Vosaltres que esteu cada dia potser sabeu coses que el fotògraf no pot saber. Per exemple, podeu saber que a tal hora se reflecta el sol a la piscina, que a tal hora hi ha una llum concret o una ombra aquí que fa un dibuix que us agrada. Aquest tipus de detalls està bé que estigueu atents perquè vosaltres realment podeu ser el millor fotògraf. Podeu fer realment la millor foto perquè vosaltres coneixeu el lloc a la perfecció i esteu 24 hores allà. 24 hores que estigueu. Vale? La tercera cosa, no vaig per segon, així que vaig un poc més ràpid perquè m'he molt en el segon. El tercer punt és, us heu de forçar a fer fotos, però tampoc moltíssim, és a dir, hi ha un equilibri. És a dir, jo he vist des de gent que veu un plat i diu, ai, que guapo, pam, i fa la foto i se'n va. Escolta, aquell plat l'ha fet un cuiner i li ha posat tot el carinyo del món. No es mereix que li facis una foto durant un segon. Busca millor angle. També vull dir dedicar un poquet de temps, una mica de carinyo. Però tampoc, ho dic perquè conec l'altre extrem, tampoc us entreu en paranoia. El que diré és són coses complicades, algunes són més senzilles, intenteu aplicar el que pugueu. Si veus que alguna cosa no la pots aplicar, doncs no passa res. Vull dir, no una foto pot ser perfecta i tampoc val la pena dedicar molt de temps, a vegades per un detall que després potser no se notarà. Vale? Llavors han de ser suficientment intel·ligents com per saber quant de temps dedicar a fer una foto. Vale? Llavors, pot servir per crear, el quart punt, pot servir per crear contingut puntual, per coses, el que he dit, coses que el fotògraf no pot venir. Si hi ha un esdeveniment, si hi ha una cosa improvisada, si com ve, jo que sé, ve un famós en el vostre restaurant. Aquest tipus de detalls, clar, no podeu trucar que vingui un fotògraf en 5 minuts, no podríeu. Llavors, vosaltres haureu de ser encarregat de fer les fotos. Llavors, com no teniu més remei que fer-les vosaltres, fer-les bé. Així com tothom ha de saber llegir i escriure, no tens per què escriure molt bé, jo sóc el primer que faig faltes d'ortografia, però sé llegir, sé escriure, tenc un mínim, i després un pas corrector. Llavors, la mateixa idea de vosaltres. Potser no teniu per què ser un gran fotògraf, però mínimes regles bàsiques per fer-la l'heu de tenir. Després ja passareu un corrector que és enviar-me a mi i jo faig un retoc, per exemple. Però heu de tenir un mínim coneixements perquè quedi bé. Llavors, l'últim punt és interessant que vosaltres sabeu tot això perquè com més saps, més pots transmetre. Tant a mi, que sóc el fotògraf, com a la imatge que feis. I també us pot servir per les vostres vacances, com us pot servir per com veure la competència i dir, hòstia, quina... Ui, no puc dir paraulotes, disculpeu. Dir, hòstia, quina foto més interessant. Per què és tan interessant aquesta foto? Perquè m'agrada. Llavors vosaltres analitzeu perquè us agrada i ho apropieu per vosaltres. Vale? Per dir, hòstia, doncs, com m'agrada això, faré tal cosa. Llavors, també una altra cosa que vull dir. No vull ser avorrit. Jo tinc pànic a avorrir la gent. Llavors, si en qualsevol moment algú s'avorreix, que escrigui aquí baix al xat, m'estic avorrint, ¿vale? Que ho digui. O si m'estic enrotllant massa en lloc, que ho digui. O si vaig massa ràpid, també. Perquè dic que si vaig massa ràpid em pareu, però si... És interessant que vosaltres sabeu tot això perquè com més saps, més pots transmetre. Tant a mi, que sóc el fotògraf, com a la imatge que feis. I també us pot servir per les vostres vacances, com us pot servir per com veure la competència i dir, hòstia, quina... Ui, no puc dir paraulotes, disculpeu. Dir, hòstia, quina foto més interessant. Per què és tan interessant aquesta foto? Perquè m'agrada. Llavors vosaltres analitzeu perquè us agrada i ho apropieu per vosaltres. Vale? Per dir, hòstia, doncs, com m'agrada això, faré tal cosa. Llavors,
també una altra cosa que vull dir, no vull ser avorrit. Jo tinc pànic a avorrir la gent. Llavors, si en qualsevol moment algú s'avorreix, que escrigui aquí baix al xat, m'estic avorrint, ¿vale? Que ho digui. O si m'estic enrotllant massa en jo, que ho digui. O si vaig massa ràpid, també. Perquè dic que si vaig massa ràpid em pareu, però si vaig massa lent i fot xapa, digueu, perquè és una cosa que em fa pànic. Perquè la millor forma d'aprendre és no avorrir-se. Vale, llavors, breu teoria, mirem ràpids. La breu teoria, bàsicament, han de saber fortaleses i debilitats que tenen el nostre telèfon mòbil. El nostre telèfon mòbil tenen coses meravelloses. Per exemple, una cosa meravellosa que tenen el telèfon mòbil és que el tenim per tot, ¿vale? El tenim per tot i sempre el duim a sobre, sempre té bateria, sempre té espai, o quasi sempre té espai, és difícil que no entengui, fa fotos que estan molt bé i fa vídeos que són molt decents. Llavors, coses positives, és omnipresent, ¿vale? Coses negatives, anem a això. Per exemple, el primer punt és profunditat de camp. Aquí baix tenim un dibuixet, que no sé si l'enteneu, però se llegeix de dalt a baix. El dibuix de dalt és la foto com quedaria. Si us fixeu, tenim una persona i un fons. El fons més desenfocat o menys. De què depèn que estigui enfocat o desenfocat? Depèn del diafragma, la part de baix. El diafragma, com més obert, més desenfoca. Com més tancat, més enfoca. Què passa? Que els mòbils, el seu mòbil tan petit, potser el diafragma està obert, però per tema de construcció de sensor no desenfoquen. Els mòbils no desenfoquen. Ho dic perquè molt sovint les fotos que us agraden més, que semblen més professionals o que són més professionals, estan molt desenfocades. En un mòbil no és possible desenfocar. Actualment estan desenfocant, però fan trampa. Si us fixeu, no és un desenfoc real. El que fan és que per intel·ligència artificial retallen la persona i desenfoquen. A vegades queda bé, a vegades queden unes coses estranyes al cabell, a vegades, per exemple, si proveu, si fas una foto així amb la mà, estarà tot desenfocat i aquí dins estarà enfocat. Llavors, està bé, a vegades funciona, però aneu alerta perquè a vegades fa unes coses bastant estranyes. En aquest sentit, el mòbil no pot desenfocar i això ho hem de tenir en compte perquè per molt que ens esforcem no ho podrem aconseguir. Llavors, després aquí hi ha velocitat d'obturació, que això ja ho sabeu, quan menys... El més important de la fotografia és de llum, punt. Quan més llum, millor. Llavors, què fan els mòbils i les càmeres per fer trampes? Primer és diafragma, com més obri més llum, que l'efecte colateral és aquest d'aquí desenfoc, com us agrada, i l'altre és, quan menys llum hi ha, el que fa el mòbil és fer trampes. Una trampa que fa és canviar la velocitat d'obturació, que és això d'aquí, que és quan menys llum hi ha, el que fa és que les coses queden mogudes, per estar més temps obert. Per què dic això? Perquè sovint passarà un esdeveniment de nit o un casament, el que sigui, que la gent balla. Com fas una foto, quan menys... El més important de la fotografia és de llum, punt. Quan més llum, millor. Llavors, què fan els mòbils i les càmeres per fer trampes? Primer és diafragma, com més obri més llum, que l'efecte colateral és aquest d'aquí desenfoc, com us agrada, i l'altre és, quan menys llum hi ha, el que fa el mòbil és fer trampes. Una trampa que fa és canviar la velocitat d'obturació, que és això d'aquí, que és quan menys llum hi ha, el que fa és que les coses queden mogudes, per estar més temps obert. Per què dic això? Perquè sovint passarà un esdeveniment de nit o un casament, el que sigui, que la gent balla. Com fas una foto i amb poca llum, queda moguda. Us podeu imaginar, us ha passat a tots. Llavors, per això, important la llum. L'últim, l'ISO. L'ISO és que quan hi ha poca llum, el que el mòbil fa és pressiona d'electricitat, o sigui, a nivell de circuits. Llavors, què passa? Que crea soroll. Tot això és per dir que el mòbil automàticament vos canviarà un d'aquests paràmetres. Hi ha aplicacions que pots tu canviar-ho manual, però bueno, no us recomano, vull dir, que us sapigueu per si teniu una càmera digital o una càmera analògica, teniu que patir coneixements perquè vos serveixin. Però dir, el resum és bàsicament, el mòbil necessita llum perquè serà el primer que farà que la imatge quedi moguda o que quedi en grans, amb la ISO alta, que té aquests punts de color vermell, de color blau tan forts, que no li agrada a ningú, no queda professional. Vale? Llavors, la teoria ja està. Ara ja ens podem relaxar i que sigui una mica més dinàmic això. Però crec que és interessant dir això perquè potser el poc que vos queda us pot servir per més endavant, quan tingueu una càmera, perquè fins ara dic amb el mòbil, però si teniu una càmera digital de la més senzilla que tingueu, potser un d'aquests paràmetres us sonen i un dia que aneu a fer una foto podeu pensar, hòstia, doncs la ISO millor que la baixi. És a dir, la ISO com més baixa millor, la velocitat d'obturació que és l'homenet que cor com més alta millor, vull dir, aquest tipus de detalls, està bé saber-ho. Vale, avançam. Això ja ho he dit, limitació i fortaleses. Sempre portant damunt, és una tecnologia nova, on s'utilitza que el mòbil cada dia fan coses més interessants com el desenfocament i tal. Una cosa bona que també té el mòbil és que podeu compartir molt ràpid, és a dir, vosaltres agafeu el mòbil, feis la foto i en 15 segons la podeu enviar per WhatsApp i me la podeu enviar a mi, me la podeu enviar a la vostra agència de màrqueting, la podeu enviar a l'Orja, a qui sigui, perquè aquesta persona la pengi a les xarxes socials o faci una petita modificació. Per exemple, m'imagino,
Hi ha un moment d'aquests que vos dic màgics que només podeu veure vosaltres perquè és el vostre local, i dius, ostres, quin lloc més guapo, quina llum més interessant. Fas la foto i en un segon me l'envies a mi mateix. Jo a l'amic dic, hòstia, m'agrada molt la foto, està molt bé, doncs li passaré a l'Isaac perquè la pengi a les xarxes socials. O dic, està molt bé, prova de fer la foto des d'aquest angle, que potser encara és més interessant. Llavors, en qüestió d'un segon, podem compartir imatges i pot servir tant per posar-la a les xarxes socials com per enviar-la a l'empresa que treballem i ens puguin ajudar a fer-la millor. Limitacions, el que he dit és, l'imatge no és modificable, és a dir, tu després no la pots ficar, tot i que pots ficar-la a Photoshop perquè existeix Photoshop de mòbil, no pots pressionar els colors. Això m'han sentit no pots contrastar, o sigui, l'imatge està molt contrastada. És a dir, a tots ens ha passat fer una foto a un hotel, en una habitació, hi ha una llum preciosa, l'habitació és increïble, però la finestra queda cremada, queda tot blanc. No es veu el nostre ull, perfectament veu la piscina que està fora, però dins està perfecta i la finestra cremada. Llavors deim, com ho podem fer? Intentam que el fons es vegi i quan el fons es veu, l'habitació queda negra. Per què? Perquè el que passa és que els mòbils tenen tema més complet de tema de RAM dinàmic i tot això, però bàsicament l'imatge és molt contrastada. No podem fotografiar una cosa oscura i molt blanca, molta llum i poca llum. No ho aconsegueix. Llavors, les fotos hauran de ser una mica homogènies. Si fem una cosa que és molta sol, que tot sí tingui sol. Si una cosa és una ombra, tot sigui ombra. Quan juguem amb els dos terrenys, el que passa és que el mòbil no sap a quin dels dos obeir. Si es queda al mig, quedarà una foto que ni l'escur ni el blanc es veurà, quedarà mig-mig. El que últimament estan fent és un HDR. Llavors hi ha mòbils que ja veus que tenen per definició, que fan com a doble foto i mesclen. Proveu-ho, ja ho veureu. Tot és qüestió de provar-ho. A vegades queden mogudes, a vegades queden bé. Tot és provar-ho, però ja us dic, com menys contestada, millor. Llavors, ja està. Anem a la composició, que és la part més interessant. Doneu un segon, que vaig a tancar la porta, que tinc oberta. Vale. Ok, faig una micropausa per dir-vos com ho estic portant, si esteu sobrevisquent, si esteu vius. Una foto que ni l'escur ni el blanc es veurà, quedarà mig-mig. El que últimament estan fent és un HDR. Llavors hi ha mòbils que ja veus que tenen per definició, que fan com a doble foto i mesclen. Proveu-ho, ja ho veureu. Tot és qüestió de provar-ho. A vegades queden mogudes, a vegades queden bé. Tot és provar-ho, però ja us dic, com menys contestada, millor. Llavors, ja està. Anem a la composició, que és la part més interessant. Doneu un segon, que vaig a tancar la porta, que tinc oberta. Vale. Ok, faig una micropausa per dir-vos com ho estic portant, si esteu sobrevisquent, si esteu vius, o si teniu algun tipus de dubte, o expliqueu-me les necessitats que tingueu o el que sigui, perquè crec que ara fins ara està en molta teoria i potser era molt abstracte tot el que he explicat, però ara anirem a qüestions una mica més centrals i, vale, esteu vius atents. Vale, moltes gràcies, Marina. Perfecte. Todo bien de momento. Perfecte, Sonia. Molt bé, molt bé. Gràcies. Que de cop a vegades entra la paranoia. Imagina't que estàs parlant sol. Però bueno, entrarem. Composició i enquadre se l'arregla dels 3 terços. Terços? Sí. Llavors, també se pot dir proporció àurea, té 1000 noms, que tots són un més interessant que l'altre. Però la veritat és que és una cosa bastant molt senzilla. Quan feis una foto, i és una foto, serà rectangular, se pot aplicar qualsevol tipus de format. Ho dic perquè ara aquí està explicat a rectangle, però clar, a Instagram és quadrat. Llavors heu d'aplicar 2 línies i 2 línies mateix equidistants. Llavors, feis les 2 línies i creen 4 punts d'interès. Si us fixeu, aquí hi ha 4 punts d'interès. Espera, un segon que vull remarcar amb això. No m'ho deixa pintar. Bueno, és igual, no em deixa pintar avui. Veus aquesta línia, llavors crea 4 punts d'interès. Per què serien 4 punts d'interès? 4 punts d'interès, es diu un punt d'interès perquè heu de posar les coses interessants en aquest punt. M'explico, molt més senzill. He posat unes fotos d'estoc molt, molt senzilles, d'aquestes que dan una mica de coseta perquè dius, ai, quina foto més lletja, però són molt il·lustratives. Si us fixeu, les 2 línies verticals, 2 horitzontals, on han posat aquesta, jo dic Mariolo del Bon Jesús, se diu a Mallorca, no sé com se diu a Catalunya, però bueno, l'han posat en el terç inferior. Fixeu que el seu cos està damunt del punt. No l'han posat ni al mig, ni molt amunt, ni molt avall. L'han posat just aquí. Per què? Perquè és més interessant, perquè queda millor. Si l'haguessin posat al mig, hauria quedat bé? Bueno, no hauria quedat malament,
però queda molt millor si sempre utilitzeu un d'aquests punts. Si vos fixeu la foto de baix, seria molt fàcil fer-la simètrica. I també potser també funcionaria. Però on han posat la punta d'aquest petit campanar, no és un campanar, petita caseta, doncs en el punt d'interès. Per què? Perquè aquests punts, inconscientment, us agraden molt més. Quan veus una imatge, sempre respectes o disfrutes molt l'aire. L'aire és la part que no hi ha res. Per exemple, la part de l'aire de les casetes, tota la part del cel on no hi ha res. Hi ha gent que té pànic en aquest tipus d'aire i el que fa és que les fotos siguin només del que hi vol. No, no, hem de deixar que les coses respirin. De fet, se diu aire i respirar vol dir donar-li espai. Dame un segon, perquè m'agradaria poder pintar a sobre, perquè m'agrada molt pintar. Però no m'està deixant. Bueno. Ui. No m'ha deixat pintar. Bueno, seguim. Perfecte. Llavors, aplicat una mica a coses vostres. A part de les regles dels terços, també hi ha mil teories de composició. Però perquè quedin maques les coses, pot fer això, regles de terços, o després buscar línies. En aquest sentit, a dalt us he posat una foto d'aquest hotel o aquesta habitació, el que ha cercat és una línia més de simetria. Quan veus un espai que és totalment simètric, i que potser és posat just davant i la simetria inevitablement us agrada, us atreu. Aquesta foto, si us fixeu, no està del tot ben simètrica, però per un tema que la presentació ha retallat els costats, però en teoria molt simètrica. La de baix el mateix. Potser les regles dels terços, si l'apliqueu, no la veuríeu tan clara, perquè no hi ha un punt d'interès clar, perquè és una habitació, com dius, hòstia, una habitació, quin punt d'interès té? Doncs mira, pot ser el coixí, pot ser la llar de foc, tal, però en aquest cas que és una cuina o una habitació, dius, no sé quin punt d'interès, doncs podeu jugar amb punt de fuga, podeu ser una mica creatius. Punt de fuga són aquests punts, aquestes línies. Aquest hotel o aquesta habitació, el que ha cercat és una línia més de simetria. Quan veus un espai que és totalment simètric i que potser és posat just davant i la simetria inevitablement us agrada, us atreu. Aquesta foto, si us fixeu, no està del tot ben simètrica, però per un tema que la presentació ha retallat els costats, però en teoria molt simètrica. La de baix el mateix. Potser les regles dels terços, si l'apliqueu, no la veuríeu tan clara, perquè no hi ha un punt d'interès clar, perquè és una habitació, com dius, hòstia, una habitació, quin punt d'interès té? Doncs mira, pot ser el coixí, pot ser la llar de foc, tal, però en aquest cas que és una cuina o una habitació, dius, no sé quin punt d'interès, doncs podeu jugar amb punt de fuga, podeu ser una mica creatius. Punt de fuga són aquests punts, aquestes línies imaginàries de perspectiva, que si les allargues imaginàriament arriben a un punt, no? Doncs sempre us agrada molt aquest tipus de joc, aquest tipus d'escapament. Per exemple, si us heu fixat les fotos molta gent fa fotos en el metro, moltíssima. Llavors, sempre ho fan o frontal, perquè les línies siguin paral·leles, típica foto que passa el tren i passa totalment frontal, com quasi un tipus d'imatge asiàtic, i les línies que sempre estaran en els terços, ¿vale? Però també el tipus de foto del punt de fuga, que és veure el metro com se'n va cap al fons. Llavors, la nostra mirada, hem de saber que la nostra mirada segueix en aquests punts. Llavors, quan veus un lloc d'aquests, és interessant tu inconscientment mires la línia vermella i vas cap al final, cap on s'ajunten totes. Vull dir que això és interessant, si teniu una habitació que teniu algun punt de fuga o el que sigui, posar al final dels punts de fuga, posar l'element més important, o el que us agrada més. ¿Vale? Perquè inevitablement els nostres ulls segueixen aquests punts. És una cosa inconscient. ¿Vale? Llavors, seguim. Vale. La composició s'enquadra des del punt de vista de més de llegir entre línies. ¿Vale? La tretzo. No només és important el que estic fotografiant. M'explic. Molt sovint passa que imagina que teniu un plat meravellós. O en aquest cas tenim mojito. Un mojito meravellós, increïble. Però imagineu-vos aquesta foto, el mojito està bé, està ben il·luminat, està correcte. Però imagineu que jo té una piscina, fos un fons tot blanc i la pengeu a la pàgina web de l'hotel. Vale, la gent dirà, vale, saben fer mojitos? Felicitats. Però primer, com no sé què és una foto d'estoc? Com sé que l'ha fet, que aquest mojito pertany en aquest lloc, en aquest hotel? Com ho sé? Si és una foto blanca, és totalment higiènic, fins i tot massa. Llavors, han de donar algun tipus d'element. Ara posem un altre cas, que se nota que és el vostre hotel perquè posa un cartell al fons, posa el nom del vostre hotel, hotel blau, no sé què, el que sigui. La gent diria, molt bé, fan mojitos i fan fotos davant del seu logo, sé que pertany aquest mojito a l'hotel, però quin interès té. Llavors, heu d'utilitzar l'imatge el màxim que pugueu, d'exprimir cada píxel que sabeu. Res del que surt a l'imatge
és aleatori. Ho dic perquè una altra vegada la gent que agafa el mòbil i fa, pum, mon pare mateix. Mon pare quan ha de fer una foto o com t'ha d'enviar, t'envia unes fotos que dius, com l'ha pogut fer tan malament? Doncs l'ha fet tan malament perquè no li ha prestat ni un segon. Jo us demano que li presteu entre 5 i 5 minuts. Perquè la foto que fas és aquest mojito. Per què l'han posat aquí? Perquè aquest hotel té una piscina increïble, potser es pot prendre un mojito a la piscina, llavors és jugar amb els conceptes. És una qüestió més de sensacions que de realitat. Això més endavant ho explicaré. Espera. Vale. Torna a la foto d'enrere perquè volem transmetre. La foto de baix, hi ha també unes fotos que dius, com l'ha pogut fer tan malament? Doncs l'ha fet tan malament perquè no li ha prestat ni un segon. Jo us demano que li presteu entre 5 i 5 minuts. Perquè la foto que fas és aquest mojito. Per què l'han posat aquí? Perquè aquest hotel té una piscina increïble, potser es pot prendre un mojito a la piscina, llavors és jugar amb els conceptes. És una qüestió més de sensacions que de realitat. Això més endavant ho explicaré. Espera. Vale. Torna a la foto d'enrere perquè volem transmetre. La foto de baix, la sensació és et pots prendre un mojito a la piscina. Jugar amb aquests termes. Després parlem sobre ficcional, perquè aquest mojito, després us diré on estava situat perquè puguis fer aquesta foto, perquè no era possible. Llavors, la gent quan veu aquesta foto no pensa... La gent pensa poc. La gent sent molt més que pensa. La gent no pensa. La gent només pensarà si vull o no vull estar en aquest hotel. Però el que la gent sentirà és puc prendre un mojito a una piscina molt gran. Ja pot començar a sentir el fred, pot començar a sentir la calor del sol. Si us fixeu, el mojito està suant, com li cauen gotes. Llavors, són sensacions que us ve de gust estar en aquell lloc. Llavors, més fotos, més explicacions. Què volem transmetre? És una pregunta que us hem de fer. Aquest plat que transmet? O el nostre negoci que vol transmetre? Si tenim un negoci més juvenil, un negoci més clàssic, si tenim un negoci de vora la platja, si tenim a la muntanya, hem de jugar amb això. Per exemple, en aquest cas era la rosseria, que evidentment tenen un negoci davant la platja. Quin sentit tindria jo agafar a d'altres una fideuà? Una fideuà o una paella, quin sentit tindria fer-li la foto a dins del seu local? El local és perfecte, és preciós, és molt xulo, està molt ben decorat i molt ben il·luminat. Però quina gràcia tindria fer una foto del seu plat contra dues parets blanques? Per molt ben pintades que estiguin les parets, són dues parets. Llavors la gent veurà i dirà, un plat que està molt bé. Llavors jugar amb les sensacions. Si aquesta rosseria té la sort que està a primera línia de mar, per què no agafar el plat i fer una foto de que es vegi el mar de fons o el vegi l'arena? Després us explic, us explico ara mateix, no després, no, ara mateix. Podeu ficcionar, és a dir, si us fixeu, la foto de dalt està posada damunt d'un paradís. Paradís? A Mallorca s'hi diu paradís, no sé com ho tradueix. Diu que separa la carretera de la platja. Diu que al mig hi ha un paradís de pedra, res, que és per seure-te, per separar una mica l'arena de la carretera, bàsicament. Tu no pots menjar una paella allà. Si algú menja una paella allà, està com una cabra. No és possible fer-ho. Però a nivell fotogràfic funciona perfectament. Sincerament, algú de vosaltres ha vist la foto de dalt i ha pensat per què està una paella o una fideuà damunt un paradís? Ningú ho ha pensat. Per què? Perquè el nostre cervell no pensa així, sinó que el que veu és que més van jugar a aposta, perquè la pedra, si us fixeu, té un color molt similar a l'arena. Llavors, no saps on comença l'arena i on comença el paradís. És a dir, evidentment, si haguéssim posat, no us passeu, perquè si haguéssim posat la paella al terra de l'arena, la gent diria, hombre, no ho vull menjar amb arena. Això sí que és una sensació inadequada, perquè la gent començaria a imaginar arena al plat, ¿vale? Però no estem parlant d'això, sinó, fixeu-vos, senzillament, una fideuà sobre un paradís. Tu vols això i dius, ai, m'agraden els colors, me fas tenir la sensació que estiré a la platja. La de baix, que hi ha unes gambes, el mateix. Vaig haver de forçar molt la perspectiva, perquè a nivell de perspectiva a vegades no és possible. Llavors has d'aixecar el plat, has de jugar. Llavors no tingueu por a ficcionar, és a dir, ho pots posar damunt un paradís i ningú se'n donarà compte. Busca el millor angle, encara que aquell angle no sigui possible. De fet, la foto anterior del mojito, això estava posat just al borde de la piscina, que no tenia sentit. Ningú posarà el mojito allà, perquè el més probable és que et caigui en qualsevol moment. Però a nivell de perspectiva funcionava. Llavors, busqueu la foto que quedi perfecta per vosaltres, tenint independència i de moviment de cada cosa, perquè la ficció a vegades és molt més real i molt més interessant. Tampoc no us passeu de mentir, no podeu posar un plat a un lloc on no és el vostre restaurant, no podeu posar aquesta paella, posar la Torre Eiffel darrere perquè no esteu a París.
ho pots posar damunt un predís i ningú se'n donarà compte. Busca el millor angle, encara que aquell angle no sigui possible. De fet, la foto anterior del Mojito, això estava posat just al borde de la piscina, que no tenia sentit. Ningú posarà el Mojito allà, perquè el més probable és que et caigui en qualsevol moment. Però a nivell de perspectiva funcionava. Llavors, busqueu la foto que quedi perfecta per vosaltres, tenint independència i de moviment de cada cosa, perquè la ficció a vegades és molt més real i molt més interessant. Tampoc no us passeu de mentir, no podeu posar un plat a un lloc on no és el vostre restaurant, no podeu posar aquesta paella i posar la Torre Eiffel darrere perquè no esteu a París. Però sí podeu posar-la a un paradís que està just davant del vostre hotel o del vostre restaurant, on sigui, per agafar la millor foto. No és fer trampes, és fer punta al llapis de la millor forma possible. Llavors, no sé si ho heu entès, no sé si teniu algun tipus de dubte. Estic anant massa ràpid, que només porto 26 minuts, no sé si estic anant massa ràpid. Bé, elements de marca. Llavors, tornem. Què més podem posar a la foto? Ja han dit que el lloc on l'han de posar ha de ser interessant. També han dit que han de parlar més de sensacions que de realitat, és a dir, han d'omplir el quadre en coses que a nosaltres ens interessen. A la foto anterior, si us heu fixat, a part de la fideuà, a una copa de vi. Si haguéssim posat una Coca-Cola, hauria quedat bé? No. Per què? Perquè, bueno, per una fideuà queda millor el vi, depèn de quin tipus de públic. Per exemple, si fossi una hamburguesa, doncs potser sí hauria estat interessant posar una Coca-Cola. Quins elements heu de posar per reforçar el vostre producte? Vale? Després, la foto d'aquí dalt i de baix són divertides, perquè, mira, primer començo amb la de baix, que és tot taronja. Vale. Això és molt divertit perquè parla més de color, però també d'elements de marca, de les dues coses. És molt divertit perquè vaig veure aquesta foto i m'ha pareix fascinant, perquè vaig dir, de què és aquesta foto? Podeu endevinar quin producte ven, el de baix? Jo quan ho vaig veure vaig dir, ostres, bastant graciós. Ja voleu dir que és una empresa que ven paper d'aliar. Veus? Si veus aquí baix posa PayPay, que és un quadradet, PayPay, i ven això, paper d'aliar. Vale. I per la seva promoció de paper d'aliar te posa un combinat taronges que sí que van dir que són seques, no? Que no són ni... O sigui, bueno, bastant ridícul. Canyella i tabac, més normal. Perquè si no arriba a posar tabac ja seria per riure. Però per què ho fa? Perquè te'n revolten els seus elements, perquè te vol transmetre que, a més de marca, PayPay aquest te vol transmetre la sensació de, no sé, tampoc sé exactament què vol transmetre, però la sent. No sé quines paraules posar-li, però sé perfectament el tipus de públic que està buscant. I tot el que ha posat, imagino que vosaltres també ho podeu imaginar, no? Que està posant no està posant un bitxí, saps? Està posant un combinat, està posant taronges. Dona una sensació com a més festiva, no? Rebel, però amb una mica d'estatus, no? No ha posat aquí una litrona, tampoc, saps? Clipper podria posar una litrona, per exemple, no sé si m'explic. Però PayPay no, vol posar un combinat com Déu mana amb una taronja ben col·locada. Però fixeu-vos, per què ha posat aquests elements? Per què ha posat una taronja i no un kiwi, o no un meló, o no ha posat un mojito? No ha posat un mojito perquè el mojito és de color verd i la seva marca és de color taronja. Així és senzill. Llavors ha buscat un element que potenciï la seva marca, però a la vegada tingui el mateix color. No us flipeu amb això. És a dir, tampoc si la vostra empresa és de color vermell heu de posar tot vermell, perquè pot ser massa, demà un contrast. Aquí també hi ha groc, també és la mateixa gamma, hi ha marró, que està tot dins tons càlids, però bueno. Però sí és algo a tenir en compte quan feu una composició. Penseu una mica en els colors, perquè si poseu un color que no enganxa gens, el que pot passar és que la gent es fixi més en allò. Que és tot a nivell subconscient. La foto pot estar bé, però podria estar molt millor si aquell element de color vermell o de color blau o el color fos no hi fos. A vegades, traient un element que és massa poderós, us pot ajudar. Llavors, per què dic tot això? Perquè la foto de dalt és una foto, sense més, d'un hotel que tingui el mateix color. No us flipeu amb això. És a dir, tampoc si la vostra empresa és de color vermell heu de posar tot vermell, perquè pot ser massa, demà un contrast. Aquí també hi ha groc, també és la mateixa gamma, hi ha marró, que està tot dins tons càlids, però bueno. Però sí és algo a tenir en compte quan feu una composició. Penseu una mica en els colors, perquè si poseu un color que no enganxa gens, el que pot passar és que la gent es fixi més en allò. Que és tot a nivell subconscient. La foto pot estar bé, però podria estar molt millor si aquell element de color vermell o de color blau o el color fos no hi fos. A vegades, traient un element que és massa poderós, us pot ajudar. Llavors, per què dic tot això? Perquè la foto de dalt és una foto, sense més, d'un hotel, qualsevol. Bé, és una foto correcta, una foto que explica, fa la seva funció. També una altra cosa, fotos que han de complir la seva funció, que és espacial.
Les fotos d'alt, que també parlarem d'això, hi ha tipus de fotos, més plan curs, plans generals. La foto ha de complir la seva funció. Si voleu vendre un plat, ha de quedar estètic, però sovint hi ha fotos d'habitacions que han de quedar maques, però el que la gent vol saber, sobretot, és veure l'espai. Entendre el més important, que és l'habitació és gran o no és gran? Entra la llum o no entra la llum? Allí hi cabrem coses tan bàsiques com la foto del respon. Però també volia posar la foto dalt perquè tot el que estic dient no us ha de sonar estrany, perquè tots i cada un dels qui es dediqueu a l'hostaleria, la restauració, qualsevol tipus de negoci, jo en els hotels que he anat sempre he quedat al·lucinat de lo ben decorat que estan. Tot està amb una gamma cromàtica perfecta. Imagina que, clar, hi ha un interiorista que treballa activament perquè sigui així. Ara ho fixeu, l'hotel de dalt té tots els colors perfectes. No hi ha cap color que diguis no funciona. Llavors, quan feu una foto, penseu en les mateixes habitacions. Penseu en la composició com una habitació d'hotel. Penseu en l'habitació com a la carta del restaurant. Com un plat, el mateix cuiner, quan cuina i fan aquelles composicions tan guapes que, jo que sé, per exemple, les gambes que se posen d'una forma i tal, molt sovint posen aquell toc verd o aquell toc d'herbes purament estètica, o quan posen aquells ratxolins a vegades d'oli o el que sigui, això és estètica. I posen a vegades un producte o un altre també per color, perquè li doni una mica de vida. Llavors, també jugàvem amb aquest terme. Són termes que s'apliquen a tot, però també s'apliquen a la fotografia. La fotografia no és aliena a tot això. Val? Vale. Aquí us he posat un petit exercici molt senzill, que és buscar les diferències. Vale? La foto de dalt, volíem fer una foto d'un croissant i un cafè, i la foto de baix, bueno, no, és confitura, és marmelada. Però imagineu-vos que és un cafè. No vaig trobar una foto que fos exactament igual, però bueno, us podeu imaginar. Quines diferències veus en aquestes dues fotos? Les dues estan bé, les dues s'han esforçat. Però, bueno, anirem a rajar una miqueta. La de dalt, hi ha bones intencions. Hi ha bones intencions perquè van dir, farem una foto. Volem fer una foto del nostre cafè i el nostre croissant. Van posar un cafè i un croissant. Fins aquí tot estava correcte. Van dir, bueno, però s'ha de saber que... Bueno, sobre no devem ni pensar, però van dir, ho posem sobre una taula del nostre bar o restaurant perquè sí, perquè és la nostra taula. Llavors, darrere posarem un got d'aigua. No sigui cosa que la gent pensi que no tenim aigua. A darrere posarem aquesta capseta que hi ha sucres. Que no es pensi la gent que no pot agafar sacarina o tot tipus de sucre o sal o el que vulgui. Llavors, també hi ha aquest tipus de pitxer aquí, metàl·lic, que dius, bueno, imagina que és perquè sabien que hi ha llet, però després fixeu-vos, això de sucre es menja més la pantalla que res. Primer, les terces no està molt clar la composició. Una cosa està aquí, l'altra està aquí. No funciona molt bé. El sobre de sucre agafa massa composició. De fet, diu cafè Torrión. Té quasi més importància que res. Potser és la marca. Jo entenc que és la marca del seu lloc, però potser no és el millor lloc per posar-la. Llavors, la cullera aquí també he posat és lleig, bàsicament. Conclusió, és lleig. La llum és estranya. No. La foto de baix. Evidentment, la foto de baix és més estudi i és una mica trampa perquè és complicada. Metàl·lic, que dius, bueno, imagina que és perquè sabien que hi ha llet, però després fixeu-vos, això de sucre es menja més la pantalla que res. Primer, les terces no està molt clar la composició. Una cosa està aquí, l'altra està aquí. No funciona molt bé. El sobre de sucre agafa massa composició. De fet, diu cafè Torrión. Té quasi més importància que res. Potser és la marca. Jo entenc que és la marca del seu lloc, però potser no és el millor lloc per posar-la. Llavors, la cullera aquí també he posat és lleig, bàsicament. Conclusió, és lleig. La llum és estranya. No. La foto de baix. Evidentment, la foto de baix és més estudi i és una mica trampa perquè és complicada, però entre les dues coses ens podem quedar amb una idea. Primer, el que et dic fins ara. Busca el millor angle. El de dalt és el millor angle? No és el millor angle. No és el millor angle perquè, si us fixeu, la càmera està una mica batuda, també deu ser intel·ligent. Si poseu la càmera més abatuda, més perpendicular al terra, el que passa és que sol veure molt més local. Si el local és preciós i no té defectes, genial. Però molt sovint el que passa és que, per exemple, a un bar qualsevol veiem aquest tipus de servilletes, de sucres, que no ens interessa. M'està traient més l'atenció que ajudant. Llavors, si no tenim aquest tipus de punt de fuga que ens interessi, si no tenim allà on... és que vull pintar. I no sé com ho fa. David, estàs per aquí? El David és el tècnic, que m'agradaria poder pintar la imatge i no me deixa avui. L'altre ho vaig fer sense cap tipus de problema i avui no em deixa pintar.
Bé, és igual. Si us fixeu, la part de dalt, la part més la foto de dalt, la part oscura, si aquí tinguéssim el mar, seria genial, seria més que genial, seria increïble, però no el tenim. Llavors, si no tenim res que us agradi, doncs fer la picada, totalment cenital, o sigui, pam, com la de dalt. La de dalt segurament el que passava és que no tenien molt de fons, no tenien molt de joc, llavors van dir, si no podem mostrar el fons, doncs muntem el terra. Us fixeu, 2 croissants. Sobre què estan els 2 croissants? Sobre un tros de fusta. Un tros de fusta. Qui menja croissants sobre un tros de fusta? Per favor, ningú. Ningú en la vida menjarà croissant. Jo vaig a un restaurant i me serveixen 2 croissants sobre un tros de fusta, més que aquest sembla com amb vetes i tal. És estrany, perquè això per netejar ha de ser difícil. Però queda bé o no queda bé? Queda perfecte. Queda genial. Funciona. L'efecte de la foto de baix pot ser que és molt impersonal. Evidentment, és molt impersonal i no pareix d'un restaurant. Per més d'estoc, de fet ho és. Però bueno, amb una idea com aquesta podríem jugar amb això. Llavors, on hi ha la confitura? Imagineu que on hi ha la confitura posar un cafè. O marmelada, que li deis. Posar un cafè. Doncs quedaria perfecta la foto. Imagina que vol posar la marca, poses el cafè Torrión aquest, el poses al costadet, que es vegi una mica la marca, s'intueixi. Podria quedar genial. Llavors, com podríem fer la foto de dalt millor? Doncs per començar, potser no fer-la amb aquest angle, fer-la cenital, de dalt a baix. Les llums parlarem més endavant, però el més important, que hi hagi un punt de llum fort. Si teniu un foco genial, un foco potent, el poseu lluny i queda perfecte, perquè la llum potent, o sigui, forta, llunyana, només un punt queda perfecte. Quina llum tenim, que és la més forta del món, la més llunyana del món? Doncs el sol. Llavors, quan tenim un sol que ens il·lumina tot el dia de forma gratuïta i a més superllunyana, perfecte és il·luminar els nostres elements amb una finestra. Però bueno, això ho explicarem després. Bueno, busca les diferències també. Aquí hi ha 2 fotos molt interessants, que era la d'altres d'un client, bueno, un client supermajo, que el Xavier, que ja li vaig demanar si podia posar la foto i vaig dir, hòstia, fem unes fotos una mica interessants, tal, perquè jo no podia anar a fer fotos. I vaig dir, sí, ja m'encarrego jo, no et preocupis, tal. I vaig explicar com fer un poc i pum. No... Ho ha intentat. O sigui, la foto del ho ha intentat. Va intentar fer una foto maca, però no li va quedar. Per què no li va quedar? Ho podeu endevinar. Mentre que a baix hi ha una foto de... No és un plat similar, però bueno, podria ser un plat similar. Mateix producte, ara venen menjar a domicili i de baix també. Quina diferència hi ha? Doncs, bueno, arròs, més que arròs, coses, petites coses que es poden millorar. A la dalt va tenir molta... Exactament, el fons, sí. La dalt, el fons. Aquest fons blanc, que m'ho dona una sensació d'angoixa absoluta. Exacte, l'angle també. Clar, m'ho vaig explicar com fer un poc i pum. No... Ho ha intentat. O sigui, la foto dalt ho ha intentat. Va intentar fer una foto maca, però no li va quedar. Per què no li va quedar? Ho podeu endevinar. Mentre que a baix hi ha una foto de... No és un plat similar, però bueno, podria ser un plat similar. Mateix producte, ara venen menjar a domicili i de baix també. Quina diferència hi ha? Doncs, bueno, arròs, més que arròs, coses, petites coses que es poden millorar. A la dalt va tenir molta... Exactament, el fons, sí. La dalt, el fons. Aquest fons blanc, que m'ho dona una sensació d'angoixa absoluta. Exacte, l'angle també. Clar, el que hem dit, sí, és bastant evident. L'angle de dalt podria ser bo, podria arribar a ser bo, el que hem dit, si la part blanca fos interessant, si fes de cop una piscina, i fes un hotel, però com aquí la clienta, que el seu producte és el menjar en si, és el plat, aquests elements els hem d'eliminar. Exactament, també. És que a dalt a mi m'agrada molt l'exemple de dalt perquè totes les explicacions que vos he fet crec que són útils, però algú les pot agafar amb una direcció també respectable, perquè potser és la complexitat del llenguatge, que complint tots els passos que vos he dit, pot sortir una foto que sigui un Frankenstein, un autèntic Frankenstein. També s'ha de tenir una mica de sort i una mica de visió. Clar, per què no funciona el pebre al terra? Perquè, bueno, és com una fantasia, és com, posarem una mica de pebre. Sí, queda maco. El concepte l'ha agafat, perquè un dia vaig haver de fer fotos a pizzas, que eren pizzas precuinades, que estaven molt bones, però eren precuinades. Llavors vam fer fotos de producte. Llavors les vam posar a sobre una taula, que és curiosament, nosaltres vam portar un munt de papers, vam portar un munt de coses per fer fotos de producte. Però quan vaig arribar al lloc, tenien una taula de fusta absolutament espectacular, una taula preciosa.
i va dir, ostres, puc utilitzar la taula? I van dir, sí, cap problema. Llavors, tot el material que vaig portar de papers blancs, papers negres, perquè havia pensat, si no tinc un fons maco, doncs que tot sigui negre neutre. En plan, el negre és molt més elegant que el blanc, en aquest sentit de menjar, a mi em dona molt bona sensació. La taula era tan maca que ho van treure tot i van tirar la pizza a sobre, ¿vale? Una pizza estil... una pizza congelada. En aquell moment, descongelada. Van agafar farina i van tirar farina per sobre la taula. És obvi que aquella pizza no ha estat amassada per cap mare ni per cap predina italiana. Impossible. Però la farina queda bé. Per què? Perquè la farina, massa mare, família, una pizza... Són idees que te connecten. I veus pizza a casa de Tarradellas i també veus l'anunci té farina i no t'ho preguntes, perquè és una cosa que m'ho transmet. Però el pebre, n'hi poses una mica, ningú cuina amb pebre per sobre, quin desastre, no és una bona idea. Llavors, el sal i pebre que estan a dalt, a l'esquerra. És interessant la idea. Exactament, sí. El producte estan alejados, efectivament, podria estar millor composat. Si us fixeu, és un aquí i un aquí. Podria estar molt més elegant. Llavors, anem a les parts bones de baix. Què ha fet interessant el de baix? Doncs mira, primer han platat, que això és un problema que tenia el de dalt, que venien tàpers a menjar. Llavors, li feia por, que jo ho entenc, és una por real, que no podem vendre fotos amb el menjar a un plat, perquè no ve un plat, ve dins un tàper. Llavors, volien ser el més fidels possibles. I això ens honra, volien ser molt, molt honestos, però a vegades ser honest tampoc ha de ser tonto. És a dir, al de baix venia també plats combinats. Bé, plats precuinats, alguns... Bueno, això. Però posa un plat. Per què? Perquè la gent ho menjarà un plat. És mentir. Bueno, no menteixes, la gent ho menjarà un plat. La gent tindrà el plat que tenen a baix. No, els meus plats de casa meva són de color blau, per exemple. Els plats de cadascú tindran un color diferent. Però, bueno, és jugar a l'imaginari. La gent agafarà el plat precuinat, ho posarà dins un plat i s'ho menjarà. No és necessari saber que et van amb un tàper, perquè la gent ja ho sap. O sigui, quan tu vas a comprar al Mercadona i te posa totes les imatges, posa a baix sugerencia de presentación. Totes les imatges dels productes que compris a qualsevol supermercat, a baix posa sugerencia de presentación. Això és perquè ningú denunciï, perquè no diguin el plat no és... Hi ha també plats combinats. Bé, plats precuinats, alguns... Bueno, això. Però posa un plat. Per què? Perquè la gent ho menjarà un plat. És mentir. Bueno, no menteixes, la gent ho menjarà un plat. La gent tindrà el plat que tenen a baix. No, els meus plats de casa meva són de color blau, per exemple. Els plats de cadascú tindran un color diferent. Però, bueno, és jugar a l'imaginari. La gent agafarà el plat precuinat, ho posarà dins un plat i s'ho menjarà. No és necessari saber que et van amb un tàper, perquè la gent ja ho sap. O sigui, quan tu vas a comprar al Mercadona i te posa totes les imatges, posa a baix sugerencia de presentación. Totes les imatges dels productes que compris a qualsevol supermercat, a baix posa sugerencia de presentación. Això és perquè ningú denunciï, perquè no diguin el plat no és com m'ensenyes a la foto, però és evident. Llavors, nosaltres podem falsejar una mica la realitat, no passa res. Diferent seria que canviéssim el producte. És a dir, jo considero, a nivell ètic, que pots canviar tot el que vulguis mentre no canviïs el que estàs venent. Per exemple, al de dalt, jo li podia dir, posa un plat, mi diu, no, perquè no és real. Bueno, però és que el plat tampoc te ven amb sal i pebre. I per què el poses? Tampoc et venen xerris amb el plat i els has posat. Tampoc ve una planxa de fusta per tallar. Evidentment, ningú s'espera que quan compres el plat hi vingui això. Llavors, amb aquest mateix concepte, podem posar perfectament un plat. Sí, exactament. El de dalt, si són productes per... mejoria con soporte para llevar de cartón. Exactament, la part de dalt, si és un producte per emportar, que és la idea que dius, si és un producte per emportar i vols mantenir el tàper, doncs posa algun element que doni a entendre que és per emportar. Val? La foto de baix, és superinteressant la foto de baix, perquè és un plat asiàtic, fideus xinos, imagina, o tailandesos, no sé, i aquí tenen soja, val, d'acord. Soja, tu l'entenc perquè fan soja. Ningú es posa la soja tan mona. Jo agafo el pot i li tira dins. Però, bueno, escolta, ho acceptam i mos agrada. Ningú s'ha plantejat perquè es posa un potet de soja tan elegant al costat si està menjant de casa seva. Si algú a casa seva se prepara aquest potet de soja, que el tanquin. Però, bueno, però mos ho creiem, mos agrada. Llavors, també hem posat arròs. Si us fixeu, hi ha un bol d'arròs. Un bol d'arròs cru. Qui posa un bol d'arròs cru mentre està menjant? No té cap sentit. Però
però mos agrada, per color, funciona, mos fa pensar que és arròs... mos fa pensar en coses asiàtiques. Veiem arròs i pensam, asiàtic. Els fideus segurament són fideus d'arròs. Llavors, al final hi ha un pa, si us fixeu. Qui menja pa amb pasta? Poca gent. Jo no menjo pa amb pasta i menys amb fideus xinos. No té gaire sentit. Però funciona. La foto de baix, tot i que no és que menteix, sinó que juga una sèrie de llicències fotogràfiques que mos agraden, mos funcionen. La foto de dalt jo sé que podria ser molt millor pel poc que té, perquè la planxa, o sigui, jo conec l'espai on... Bueno, no sé si l'espai en concret, però he vist més fotos que tenien més material i s'hagués pogut jugar, perquè, per exemple, tenien una forqueta, tenien un torcaboques com el de baix, de quadres, també l'haguessin pogut jugar, etc. Bueno, saltam això. Exactament, sí. Uips, ui, m'he anat super endarrere, vale. Un parell de xinos també podrien jugar, per exemple, exactament. Imagina que el qui va fer el plat d'haver pensat millor una forqueta per algun motiu. Per algun motiu, segurament que el qui va fer la foto ho va pensar. Però sí, perfectament seria un parell de xinos anirien fetent aquí, anirien perfecte. Llavors, ja veig, la foto de dalt, tot i que ho va intentar, i segueix l'intent, perquè va posar fantasia i va posar il·lusió, però a vegades la fantasia i il·lusió no és suficient, sinó que hem d'apretar una miqueta més. Estic segur que aquesta foto es pot fer molt millor amb els mateixos elements que hi havia a casa seva, amb els mateixos. Pot ser fins i tot la taula de cuina era de màrmol, doncs poses un plat i poses sobre el màrmol. Fins i tot, si és plat per emportar, juga amb una idea d'un fons d'oficina, per exemple, si estàs venent aquest tipus de tàper per emportar a l'oficina, o si és per esportistes, posa algun element de fer esport, per exemple, detalls que te recordin elements de marca. Vale. Seguim. Vale. El que dic, això va molt més de sensacions que de realitat. Aquí aprofito per fer una petita nota, que és per dir, tema d'enquadrament ja no li donava molta importància perquè ho trobava fàcil, però crec que és important dir-ho. Tipus de plans. Aquesta foto es pot fer molt millor amb els mateixos elements que hi havia a casa seva, amb els mateixos. Pot ser fins i tot la taula de cuina era de màrmol, doncs poses un plat i poses sobre el màrmol. Fins i tot, si és plat per emportar, juga amb una idea d'un fons d'oficina, per exemple, si estàs venent aquest tipus de tàper per emportar a l'oficina, o si és per esportistes, posa algun element de fer esport, per exemple, detalls que te recordin elements de marca. Vale. Seguim. Vale. El que dic, això va molt més de sensacions que de realitat. Aquí aprofito per fer una petita nota, que és per dir, tema d'enquadrament ja no li donava molta importància perquè ho trobava fàcil, però crec que és important dir-ho. Tipus de plans. Plans molt curts, en plan detall, per exemple, això és un te, doncs podem fer una foto així de petita, molt propera, o podem fer una foto de l'habitació, en plan que es vegi tot. Són tipus d'angles diferents. Quan feis fotos a coses, a detalls, mos agrada que desenfoqui. Llavors, mos agrada que tinguin zoom, que tinguin tele. Bé, ho explicaré més endavant perquè és un poc liar-se. Però, bueno, ho dic perquè la foto d'aquí, si us fixeu, la foto d'altres és una habitació, però no és una habitació general. Us explico per què. Quan tens una habitació, el que has de fer és fer una foto angular. Si l'habitació és gran, no és un problema. Tu fas una foto i es veu tot. Tothom ha posat el mòbil i es veu. Però què passa quan vols agafar més i no pots? Que per molt que tiris endarrere, trobes la paret i dius, ostres, aquesta habitació està molt bé, però la càmera no ho agafa. Això és per tema de distància focal. Distància focal vol dir zoom, bàsicament, que hi ha una sèrie de números que tu pots fer zoom o zoom out. No heu provat en les càmeres a vegades, pots fer zoom in, zoom out. I t'atraques o te'n vas endarrere. La gràcia que a tots ens agradaria, quan feim una foto a un hotel, és fer endarrere infinitament i tornar i veure tota l'habitació de forma meravellosa. Això, quines càmeres ho fan? Ho fa una GoPro, per exemple. Les GoPros ho fan. I els mòbils, actualment, aquest mòbil que val 120 euros, 150 euros, crec, té 3 càmeres. I una d'elles és angular, una és normal i una és tele. Ho dic perquè és una petita parèntesi estrany, però ho dic perquè, per exemple, la foto dalt, per què és així, l'habitació? L'habitació era molt petita, llavors la càmera, per molt angular que pogués, no acabava d'agafar tota l'habitació. No l'acabava d'agafar. Quedava bé, però que dius, m'agradaria agafar-la més. I llavors, quan no pots, una solució és, bueno, és una solució crec que viable, és fer el que vaig fer aquí dalt, que és, doncs jugarem a les sensacions. Un pla més curt, una mica més de zoom, i es vegi el coixí, el llit i el fons que surt al mar. Llavors, quina sensació te dona això? Te dona la sensació que dormiràs aquí super a gust escoltant el mar o les ones com xoquen contra la platja. Dona aquesta sensació, potser no tant de forma racional, però tu veus la foto i dius, em ve de gust dormir aquí, perquè veus llum natural, veus tal.
Això ho he explicat perquè a vegades les habitacions, m'ho han demanat l'anterior, que és quan t'has de fotografiar un bany, quan t'has de fotografiar habitacions molt petites, que a vegades l'angle no dona, el que has de fer és, obligatòriament, de fer una foto amb l'angle més ampli que puguis, perquè la gent vol saber com és l'habitació, vol saber. Llavors, quan no pots fer molta més en tema d'angular, el que has de jugar és a plans curts, plans, coses que t'agraden, jugant de les emocions. Per exemple, en aquest cas era el coixí i el mar, per exemple, funciona. De cop també pots fer típics sabons que poses o les tovalloles, tot això, un detall d'aquestes tovalloles que et doni la sensació de que estiràs molt a gust. ¿Vale? La foto de baix, per exemple. La foto de baix no tenia cap tipus de problema perquè el lloc era meravellós. Però una de les fotos que funcionava més o a mi me transmetia bastant era aquesta d'aquí, que es veu una cadira, una taula, el cendrer pot ser per meu gust el bé estret, però molta gent fuma, llavors està bé que estigui perquè hi ha gent que busca lloc per fumar. Però per meu gust el podia treure, i de fet en Photoshop pots treure en un segon. Però bé, la cadira i després al fons és la mar i la muntanya, que és un lloc preciós. Llavors, per fixeu que està enfocat a les flors, ¿vale? Per què està enfocat a les flors en aquest cas? Perquè imagineu-vos una foto, per mi, potser m'estic equivocant, però la percepció que tinc. La foto és aquestes flors i més curta, és a dir, xapant la foto per la meitat i traient les flors, es veuria una cadira amb aigua, o sigui, amb el mar i muntanya. Està guai. Un lloc que és interessant, us agrada. Però molt de xiringuitos de platja, molts, massa, fins i tot, tenen vistes al mar. I no tots són com aquest. Per què? Perquè molts posen, per exemple, flors de plàstic, molts no tenen flors, molts no cuidaran mai tant les flors. Per exemple, si aneu a la Barceloneta, hi ha els típics llocs per estrangers, per guiris, com li deien els mallorquins, que estan molt poc cuidats, que són el lloc mínim perquè vagin, facin una cervesa i se'n vagin, i si no tornen mai més no passa res perquè hi ha molt de turistes. Llavors aquests llocs no cuiden cap tipus de detall. El que posen són cadires i nits amb mar de fons i ja funciona. Però aquest hotel no era així. Aquest hotel s'ho currava molt més. Aquest hotel vol jugar molt més, llavors posen unes flors. Tinc la sensació que la gent que està foto no era només aquesta, sinó que n'hi havia moltes més. La gent pot pensar, aquí hi ha moltes flors, aquí hi ha un jardiner que s'ho cuida, l'habitació també tindrà flors, quina olor farà el lloc. No només és un lloc a prop de la platja, sinó que m'estan oferint molt més. Estan cuidant l'ambient. I si cuiden l'ambient vol dir que cuidaran moltes més coses, no? I jo estaré molt més a gust. Divagacions que vaig pensar. Llavors, la llum. Quizá es lo único que importa. Bueno, aquí vaig posar una frase cèlebre. Sí, la llum és el més important. Sense llum no tenim res. Que estan molt poc cuidats, que són el lloc mínim perquè vagin, facin una cervesa i se'n vagin, i si no tornen mai més no passa res perquè hi ha molt de turistes. Llavors aquests llocs no cuiden cap tipus de detall. El que posen són cadires i nits amb mar de fons i ja funciona. Però aquest hotel no era així. Aquest hotel s'ho currava molt més. Aquest hotel vol jugar molt més, llavors posen unes flors. Tinc la sensació que la gent que està foto no era només aquesta, sinó que n'hi havia moltes més. La gent pot pensar, aquí hi ha moltes flors, aquí hi ha un jardiner que s'ho cuida, l'habitació també tindrà flors, quina olor farà el lloc. No només és un lloc a prop de la platja, sinó que m'estan oferint molt més. Estan cuidant l'ambient. I si cuiden l'ambient vol dir que cuidaran moltes més coses, no? I jo estaré molt més a gust. Divagacions que vaig pensar. Llavors, la llum. Quizá es lo único que importa. Bueno, aquí vaig posar una frase cèlebre. Sí, la llum és el més important. Sense llum no tenim res. Res vol dir res. Com més llum, millor, el que he dit. Passar-se la llum és molt difícil. Els mòbils controlen. El dia amb més llum del planeta, amb més miralls, el mòbil el que fa és que baixa, automàticament, i ho veureu. Poca llum, no us en sortireu perquè no farà trampes. L'últim iPhone fa unes fotos lluminoses espectaculars. Sí, són espectaculars, però són espectaculars de primera vista. La mínima que el poseu un lloc més important, o l'envieu per correu electrònic, o la gent ho miri un ordinador, la gent començarà a veure errors. Llavors, l'única recomanació que us puc fer és que sempre hi hagi llum. Sempre hi hagi llum. Llavors, com us he dit abans, la llum com més forta, llunyana, i un sol punt millor. Ho dic perquè a vegades, si un lloc no té llum, el que la gent fa és posar una llum aquí, i si n'hi falta, n'hi posa una aquí. I si n'hi falta, n'hi posa una aquí. I què passa? Comença a crear ombres, comencen a crear coses estranyes. No. Solució, un sol punt de llum, una sola ombra. Quan més punt de llum posis, més ombres apareixeran. Llavors, en aquest cas d'aquí, el de baix, record que vaig anar a fer fotos,
i em vaig portar 3 focus, perquè m'han dit que el local podia ser oscur o potser no hauria molta llum, també perquè era hivern i hi havia molt de dies tapats. I dins el local, tenim llum, però la llum que portava aquí, a vegades com més llum millor, sempre pots jugar més. I vaig emportar 3 focus amb lloguer i tot. Quan vaig arribar allà, vaig veure que aquell dia teníem la sort que era un dia meravellós i tenien tot una paret de vidre i vaig dir, jo muntaré 3 focus o un foc molt potent, l'hauré de posar lluny, mentre que tinc un sol avui radiant i tinc una paret de vidre. Quina tonteria. Llavors aquest postre senzillament estava a l'última taula o a la primera taula de l'entrada, amb al fons hi havia un vidre i entrava la llum. Si us fixeu, entre la llum hi ha una petita ombra aquí. Perfecte. Queda bé, queda elegant i al fons està desenfocat. Al fons està desenfocat perquè era una càmera que desenfoca. Però aquest tipus de fotos tan senzilles, el mòbil automàticament segurament també desenfocaria. És a dir, aquesta foto es podria fer amb un mòbil, perquè si no és un element molt complicat, en aquest cas és quasi un rombe, el mòbil fàcilment ho sap desenfocar al fons. Fixar un punt de llum sense problemes. El mateix era, en aquest cas, aquesta foto és exactament el mateix. Millor la llum natural és la millor, el que us he dit. La foto d'alta és exactament igual. Vaig dur fotos, vaig dur de tot, vaig dur planxes. Al final va funcionar molt millor posar-lo sobre el predisc que us he dit i que, us fixeu aquí, la llum com brilla, la punta. Això eren carxofes rebossades. Les carxofes rebossades, com brilla la llum a dalt, que hi havia un sol radiant, perfecte. Això no és impossible il·luminar-ho així de bé amb focus. Sí que es podria fer, però amb un estudi, amb moltíssima feina, mentre que el sol ja t'ho regala. I a sobre, no només el sol te regala una llum magnífica, sinó que a sobre tenim un fons maco. Imagineu la mateixa foto, igual d'il·luminada, però al fons fos un restaurant. O sigui, un restaurant amb cadires, amb gent que passa. Aquí te dona bona llum, bon fons, etc. Però l'art en seus contrasts, el que us dic. Si la llum és molt forta i té una ombra molt forta, perquè aquest dia estava un pèl núvol, llavors ajudava amb això. Si hagués estat 100% fogonazo de llum, pot passar que les ombres quedin oscures. És a dir, que les parts de sombra quedin massa negres i perd matís. No mos agrada, no volem veure tot. Llavors, és tan fàcil com posar un reflectant. Un reflectant pot ser des d'un reflectant de 2x2 professional o des d'un Dinar 4. No sé si tinc cap aquí. O un llibre mateix. O sigui, aquí mateix tinc un paper. Llavors, un Dinar 4 com aquest, de fet, si us fixeu, no sé si ara és molt difícil que ho veieu amb aquesta webcam tan precària, però només que m'atraqui això... no, clar, aquí fa un balanç de blanc, no, res, fent el mongol aquí. Fent el balanç de blanc, quan poso això com que és automàtic, quan poso un fol en blanc, el que fa la càmera és que interpreta que hi ha molta llum, ¿vale? Això us pot passar amb el mòbil, si us fixeu, no? Com que interpreta que hi ha molta llum, llavors el que fa és que em posa la cara oscura. Veus? Us fixeu? Veus? Això és el que us dic que es paries amb els mòbils o webcams que no saben tenir dos llocs igual, fixa't-hi. Quan té una cosa blanca, jo em posa superoscur. Fa aquest tipus de detall que ho dona alerta, sobretot en el vídeo. Però volia explicar, si posar un paper blanc a l'altre costat, el que fa és que el sol rebota aquí mínimament i les parts oscures agafen molta més llum. M'explic? Vale. Llavors, el que us he dit, hora i el lloc importa, el que us he dit, podeu ser el millor fotògraf. La foto d'alta és meva, estic content, però és una foto que no tenia res, però era l'hora precisa perquè tots els cactus s'il·luminessin al perfil. I aquesta foto no és de les millors, n'hi havia de més xules, però no vaig trobar aquesta. Llavors, hi havia una on tots els cactus, tots, estaven il·luminats per una silueta de color groga. Passats 5 minuts d'aquell moment, eren cactus. Cactus enmig d'una illa salada, o sigui, a Bolívia. Res, no era res allò. Però en aquell moment era màgic. Igual que la foto de baix. La foto de baix, jo no sóc fan dels postres i sortides de sol, ja n'he vist molt de la meva vida i no m'interessa que me diguin que existeix el sol al lloc on vaig perquè ja sé que n'hi ha. Però, a alguna gent li agrada, és atractiu, a vegades interessant per tema de colors. Tot i jo no soc molt fan i reconeix que la foto de baix és una foto interessant. Si ets un restaurant i pots posar aquesta foto a un hotel o el que sigui, a un bar i pots posar aquesta foto i es Déu-n'hi-do, o sigui, molt bé. Però, clar, aquesta foto només es pot fer perquè ja estava el fotògraf en aquesta hora, en aquest minut. Si el fotògraf no està en aquesta hora, què hem de fer? Desaprofitar la millor posta de sol que ha hagut els últims 5 anys perquè el fotògraf no ha vengut o no ha pogut venir o perquè directament no l'han trucat perquè no ho sabíem. O, per exemple, els dies, s'està posant molt de moda últimament, que diuen el dia que la lluna serà més gran de no sé quan,
El dia que hi ha un semieclipse solar, no sé, aquests dies, doncs aprofitem, perquè potser aconseguim una foto única i les fotos úniques sempre tenen molt més valor que una foto genèrica. La foto de baix no té gran de misteri. Jo crec que el tipus, solament sempre hi ha més història del que veiem, però esteu en aquell lloc, en aquell moment, fes així, fes una foto i teniu aquesta foto. No hi ha molt més misteri. Però la persona estava al lloc adequat. La pregunta és, ho anava a buscar o va ser casualitat? Si és casualitat, genial. Però les casualitats, si es busquen, millor. Llavors, edició fotogràfica. Canvi de tema. Una vegada teniu la foto, què feis amb ella? Pues el meu consell és que no faceu res. La foto que heu fet és la foto que heu fet. Si no us agrada, bueno, fes una altra, però no la retoqueu. Hi ha programes d'edició de mòbil. Hi ha Lightroom, Adobe Photoshop i són gratuïts. Us recomano que us les descarregueu, però i si voleu jugar, jugueu, perquè és interessant. Però, com m'han dit abans, els mòbils fan fotos com a de cartó. M'explic. És com els terres de l'Leroy Merlin, és un tema que me toca de prop. Els terres de l'Leroy Merlin d'imitació de pedra, imitació de fusta, no deixa de ser plàstic. Llavors, quan tu mires, queda molt bé. Però a la mida que vulguis rascar, doncs veuràs que és plàstic, el soroll és de plàstic, amb els dits la textura de plàstic, tot i que la vista funcioni. Llavors, les fotos de mòbil són similars. A la vista funcionen, però a la mínima que vulguis rascar en un sentit d'edició fotogràfica, la mínima que tu vulguis pujar de colors, baixar de colors, a brillo, que dius, la foto m'ha quedat oscura, pujar els brillos. No, la foto del mòbil és una foto de cartó. Tu veus el que hi ha, no n'hi ha més. Una foto de càmera de reflex, una digital, tot això, hi ha molt més del que tu veus, perquè per això les fotos ocupen 30 megas i les del mòbil ocupen 5, com a moltíssim, o no ocupen un. En aquest 30 megas que s'amaga, doncs cada color té molt de detall, molta informació i llavors pots jugar. Els mòbils no tenen això, llavors no editeu fotos. L'altre tema, que és una batalla ja personal, quasi, és no apliqueu filtres. Per favor, no apliqueu filtres, perquè els filtres primer donen una sensació d'homogeneïtat. Si qualsevol youtuber, qualsevol xaval de 15 anys, 16, fa una foto i s'aplica aquell filtre a Instagram, vale, potser vosaltres deis, aquest filtre és molt maco. Ja, però és que tothom del món el pot aplicar. I una cosa que és molt lleig és quan tu veus una foto i reconeixes com l'han feta. És a dir, tu veus aquest filtre, veus aquest color i dius, vale, jo sé que li he donat 2 costats, si fas zip, a l'Instagram apareix aquest filtre. Si clico el TikTok aquí, apareix aquest filtre. Quan té aquest tipus de reconeixement, la gent no veu un valor, perquè veu que ha fet alguna que ell hauria pogut fer, o és més, ell ha fet. I l'altre tema, aquest tipus de filtres no deixa de ser plàstic. Llavors, quan tu mires, queda molt bé. Però a la mida que vulguis rascar, doncs veuràs que és plàstic, el soroll és de plàstic, amb els dits la textura de plàstic, tot i que la vista funcioni. Llavors, les fotos de mòbil són similars. A la vista funcionen, però a la mínima que vulguis rascar en un sentit d'edició fotogràfica, la mínima que tu vulguis pujar de colors, baixar de colors, a brillo, que dius, la foto m'ha quedat oscura, pujar els brillos. No, la foto del mòbil és una foto de cartó. Tu veus el que hi ha, no n'hi ha més. Una foto de càmera de reflex, una digital, tot això, hi ha molt més del que tu veus, perquè per això les fotos ocupen 30 megas i les del mòbil ocupen 5, com a moltíssim, o no ocupen un. En aquest 30 megas que s'amaga, doncs cada color té molt de detall, molta informació i llavors pots jugar. Els mòbils no tenen això, llavors no editeu fotos. L'altre tema, que és una batalla ja personal, quasi, és no apliqueu filtres. Per favor, no apliqueu filtres, perquè els filtres primer donen una sensació d'homogeneïtat. Si qualsevol youtuber, qualsevol xaval de 15 anys, 16, fa una foto i s'aplica aquell filtre a Instagram, vale, potser vosaltres deis, aquest filtre és molt maco. Ja, però és que tothom del món el pot aplicar. I una cosa que és molt lleig és quan tu veus una foto i reconeixes com l'han feta. És a dir, tu veus aquest filtre, veus aquest color i dius, vale, jo sé que li he donat 2 costats, si fas zip, a l'Instagram apareix aquest filtre. Si clico el TikTok aquí, apareix aquest filtre. Quan té aquest tipus de reconeixement, la gent no veu un valor, perquè veu que ha fet alguna que ell hauria pogut fer, o és més, ell ha fet. I l'altre tema, aquest tipus de filtres no deixen de ser una moda. Si ho penseu, temporada s'ha posat tot en blanc i negre i coses de color vermell, per tema de l'Isa de Schindler, després una temporada va posar com a color Brooklyn, una cosa així, que era un color més grocs, més de càmeres antigues o de Polaroid. Això està molt bé, però és una moda. Passat un mes, sou un mes. Ningú ho reconeixerà. I passat un any, no només això, sinó que esteu passats de moda. Ja no té sentit. Primer no esteu respectant la vostra marca, no esteu respectant els vostres colors, i esteu jugant a el que és la moda, que és super efímera. I passa, el vostre negoci no és efímer, el vostre negoci ha de ser sòlid. I si una foto està ben feta pot durar 10 anys, en pot durar 20, perquè no té estètica. Si veus una foto
no sé, és com una bona pel·lícula. Tu veus la fotografia del Padrino i tu en cap moment saps que és una pel·lícula antiga i, bueno, tu pots imaginar per la textura, per la pel·lícula, però té quasi 50 anys i la fotografia no és antiga. Per què? Perquè no té cap moda. No, és el que és retratar la realitat de forma més real possible i més autèntica. Llavors, tot el que siguin filtres són trampes. Llavors, no fasseu trampes perquè, tot i que pot ser altre spray que està molt bé, passat una setmana, pot ser... i passat un any ni ho dic, que fotre faran vergonya. I és així. Llavors, vídeo. Va, anem a vídeo. Això és un tema que molta gent li fa por, però a mi, sincerament, el vídeo és el que m'agrada més, me desperta més, perquè té molt d'elements que són molt interessants. He de fer un parell de consideracions. Imagine, no sé si a algú li agrada fer vídeo, algú de vosaltres li agrada fer vídeo o li fa por fer vídeo, o algú directament diu jo no faré mai vídeo. Bueno, si algú és així, doncs que ho comenti i si no, paciència. Però jo reivindico el vídeo, primer, perquè no és tan difícil com sembla. Hi ha un pas que és el muntatge, que a molta gent que li fa por, i hi ha edicions de muntatge molt, molt senzilles, i sempre dic, evidentment, fer un vídeo complicat, fer un anunci, fer una cosa xunguíssima, no podeu aspirar. Però hi ha coses molt senzilles, com fer una foto o una posta de sol, hi ha equivalents a vídeos. Podeu fer vídeos molt senzills que funcionin. No vos dic un spot, no vos dic promocionar cap producte amb veu en off i efectes. No. Però a vegades se pot interpretar se pot entendre el vídeo com a fotos en moviment. Bueno, seguirem, ho explicaré més endavant. Parlarem sobre un guió, que és important tenir un guió, tenir el muntatge, el moviment de càmera, i després entrevistes i àudios, que això és una cosa que m'agrada molt, que les entrevistes i l'àudio és una cosa que també la gent li fa molta por i no és tan difícil. No és tan difícil i us explicaré un parell de trucs perquè us puguin quedar bé. Evidentment, no us quedaran com un professional 100%, però només que quedi decent o que quedi d'un nivell que la gent ho vegi a les xarxes socials i no li resalti, jo crec que ja és un bon èxit. A més, actualment que tothom publica, tothom fa de tot, el nivell audiovisual ha caigut en picat, en aquest sentit beneficia la gent que potser no domina tant. Vale? El guió. És molt important tenir una idea narrativa dins el cap. No estic dient que agafeu un storyboard, agafeu un bolígraf i comenceu a dibuixar o agafeu una màquina d'escriure. No estic dient d'això. Una idea narrativa, estic dient que voleu gravar el vídeo. Hi ha gent que comet l'error, igual quan se va de vacances, que a vegades te munten un vídeo i és infumable. Per què? Perquè no té una idea narrativa, no vol contar res, vol contar coses que ha vist. No funciona així. Igual quan algú t'escriu un text, el mateix. Quan hi ha un article, imagina't que jo copiï coses de la Wikipedia aleatòries i ho poso un text. I després ho arreglo una mica perquè tingui sentit. No deixarà de ser paràgraf sense sentit. Cada foto, cada plano, que diguem, cada vídeo, és un paràgraf. Llavors, un paràgraf i el següent han de tenir sentit. Perquè pot ser perillós dins el cap. No estic dient que agafeu un storyboard, agafeu un bolígraf i comenceu a dibuixar o agafeu una màquina d'escriure. No estic dient d'això. Una idea narrativa, estic dient que voleu gravar el vídeo. Hi ha gent que comet l'error, igual quan se va de vacances, que a vegades te munten un vídeo i és infumable. Per què? Perquè no té una idea narrativa, no vol contar res, vol contar coses que ha vist. No funciona així. Igual quan algú t'escriu un text, el mateix. Quan hi ha un article, imagina't que jo copiï coses de la Wikipedia aleatòries i ho poso un text. I després ho arreglo una mica perquè tingui sentit. No deixarà de ser paràgraf sense sentit. Cada foto, cada plano, que diguem, cada vídeo, és un paràgraf. Llavors, un paràgraf i el següent han de tenir sentit. Perquè pot ser perillós. Per exemple, les imatges entre elles se comuniquen. Això és el segon punt que dic, que si tu poses una imatge d'una piscina, per exemple, i després l'imatge d'una sauna, bueno, funciona. Entens una mica. Poses una imatge d'un camp de golf i després poses una imatge d'una copa de cava, tu entens. Jugo una partida de golf, prenc una copa de cava. Ho entens. Però si poses una imatge del bufet lliure, un moviment, un traveling, com el menjar, i després poses un vídeo del bany, no us ho recomano, perquè està malament. Potser la imatge del bany està perfecta. Potser la imatge del bufet és la millor que he vist mai. Però són dues imatges que s'aduguin entre elles? No. Per raons òbvies, perquè ningú vol relacionar menjar amb el bany, per raons purament físiques. Llavors, heu de pensar de què voleu parlar al vídeo, per exemple, i fer coses molt poc ambicioses. Per exemple, vull parlar sobre
el menjar que tenim. Pues plan de restaurant, de les taules... Ups, m'he quedat congelat. Va, ara. Plan de les taules, plan del bufet, plan de copes i un pla general de l'hotel. Ja està, partiu, s'acaba el vídeo. Voleu parlar de les habitacions? Doncs pues, passadís, una habitació, ara podeu posar el bany, una imatge del balcó, una imatge des de fora, una imatge de la piscina funcionaria i s'acaba el vídeo. Agafar una idea molt senzilla, ja està. Sempre podeu fer la típica idea d'una història un poc més elaborada, que és quan algú entra a l'hotel, per exemple, la recepció, pujant a l'ascensor, un passadís, l'habitació... Cada paraula que dic és un plano, imagineu un plano, quiet o amb un petit moviment. L'habitació, després la piscina i després el bufet. La gent entén, arribaré a l'hotel, deixaré les maletes, m'aniré a descansar, aniré a la piscina i després menjaré. Pot entendre aquesta idea, però no poseu imatges perquè sí, no graveu aleatori o enganxeu, perquè no avui funcionarà, perquè no la gent s'avorrirà. Vale, muntatge. El muntatge és la part crucial del vídeo. També podeu fer el no muntatge, que és gravar un vídeo, un pla estàtic, i penjar-lo, per exemple, a Instagram. Abans de dir que el nivell ha baixat, i sobretot ara que és coronavirus, que tots els programes de televisió estan gravant des de casa seva. I és curiós perquè la imatge està caient en picat. Llavors, la mediocritat general ajuda que les coses s'acceptin més. En aquest sentit, sortim guanyant tots. Però també amb això vull dir que una imatge estàtica, per exemple, la Camila posta de sol, en lloc de ser una foto, fos un vídeo estàtic durant 10 segons, que veus com passa un ocell o passa una gavina, aquesta imatge se pot interpretar com una foto en moviment. Això pot penjar a Instagram i pot funcionar perfectament i no a muntatge. És a dir, en lloc de penjar fotos, doncs el mateix pla, en vídeo, en moviment, funciona. Per exemple, me'n record també van fer això era un spa, me'n record que hi havia un spa que en lloc de penjar una foto, van penjar un vídeo de 5 segons com l'espa tirava aigua. Hi havia una persona, una noia, que li pegava l'aigua a l'esquena. En lloc de fer una foto de la noia parada en l'aigua, doncs exactament el mateix és un vídeo. Funciona molt millor i és molt més senzill. Una recomanació, no graveu gent menjant. El tema de gent menjant no funciona gaire, perquè ho hem provat i no funciona. Llavors, hi ha aplicacions, com us posa el nom aquí, que és Adobe Clip i iMovie si teniu Mac. Són dos programes totalment gratuïts. L'Adobe Clip és de mòbil i l'iMovie és d'ordinador. Els dos programes són totalment gratuïts i serveixen per muntar. És super senzill. La primera, està a la foto de baix. La primera imatge és la galeria. Tu selecciones 3-4 vídeos que vols muntar, 4, per exemple. Tenim 4 plans del passadís, l'habitació, el bany i la piscina, per exemple. Selecciones 4 vídeos i te diu la cua. Quina cua vols? És a dir, vols que comenci l'inici o no? Llavors tu agafes el tros que vols, pots haver gravat un vídeo així de gran i vols només aquest tros d'aquí. A cada un li indiques això, li dius següent. El següent diu quina música vols posar. Li dius la música que vols posar, el següent botó és exportar. Ja està. És super senzill. És senzillíssim per fer vídeos molt senzills. A més, també té eines de, si vols posar un text, pots posar un text. Si vols posar més virgueries, pots posar transicions. Jo recomano que no fiqueu transicions. El partall sempre és molt millor, una imatge salta a l'altra. Tema de cortinetes, tot això, és perillós, perquè pot quedar molt cutre. Llavors, jo us recomano això, ficar el vídeo, està allà, música, exportar. Ja està, és super senzill. I a més, el d'exportar directament pots dir que se'n vagi a Instagram, que se'n vagi a Facebook, que se'n vagi a WhatsApp, pots compartir-ho en un instant. Us recomano, tot i que se pugui, no vol dir que ho hagueu de fer. No recomano compartir-ho directament a aquesta xarxa social perquè pot tenir un error. A vegades les aportacions pot ser estranyes. I quasi millor, per exemple, per cas fes un vídeo d'aquests, compartiu, me l'envieu a mi mateix. Per exemple, jo el miro i dic, està molt bé, o faria tal. Us ho torno a enviar i el publicau. Per exemple, seria una idea que tinc així ràpida. Llavors, més coses. Moviments de càmera, el que us dic. Fins ara us de foto-vídeo. Super senzill. És senzillíssim per fer vídeos molt senzills. A més, també té eines de, si vols posar un text, pots posar un text. Si vols posar més virgueries, pots posar transicions. Jo recomano que no fiqueu transicions. El partall sempre és molt millor, una imatge salta a l'altra. Tema de cortinetes, tot això, és perillós, perquè pot quedar molt cutre. Llavors, jo us recomano això. Ficar el vídeo, està allà, música, exportar. Ja està, és super senzill. I a més, el d'exportar directament pots dir que se'n vagi a Instagram, que se'n vagi a Facebook, que se'n vagi a WhatsApp, pots compartir-ho en un instant. Us recomano, tot i que se pugui, no vol dir que ho hagueu de fer. No recomano compartir-ho directament a aquesta xarxa social
perquè pot tenir una raó. A vegades les aportacions pot ser estranyes. I quasi millor, per exemple, per cas fes un vídeo d'aquests, compartiu, me l'envieu a mi mateix, per exemple. Jo el miro i dic, està molt bé, o faria tal. Us ho torno a enviar i el publicau. Per exemple, seria una idea que tenc així ràpida. Llavors, més coses. Moviments de càmera, el que us dic. Fins ara abordar foto-vídeo. Fer un vídeo com si fos una foto, sense moure gens. Evidentment, podeu moure la càmera i pot quedar interessant, però sempre els mínims moviments possibles. És a dir, l'heu de moure així, la càmera. Com a molt, o fer així. Però no camineu, no salteu, no feis plans locos, no mogueu la càmera ràpid, perquè com més ràpid mous la càmera, l'imatge es degrada. No sé si us heu fixat, si mous la càmera ràpid, l'imatge perd resolució per un tema de compressió, etc. I utilitzar artilugis. Ho vaig posar perquè artilugis és una paraula que m'agrada molt, però què dic artilugis? Evidentment, hi ha aparell que en tinc un aquí, que és un estabilitzador d'imatge. Llavors, per molt que te moguis, la càmera queda estàtica. No estic parlant d'aquest tipus d'artilugis, que imagino que no tindreu. Però estic parlant d'un pal de granera, per exemple. Estic parlant d'una cadira. És a dir, apoyar el mòbil en les dues mans sobre una taula i moure així. O no moure, queda així. Però no fer això amb alçada, fer així, perquè això inevitablement té un petit moviment així que queda molt... pot perdre qualitat. Llavors, apoyar-la amb una cadira, amb un pal, algun lloc perquè per donar una mica de suggestió, bàsicament. Vale. Llavors, vídeo i entrevistes. Què és el Quid de GoPro? El Quid de GoPro, espera un segon, lo busco. No me lo digas. Vale, sí, un programa d'edició. Sí, també, sí, programa d'edició, vale. No sabia, no utilitzo GoPro. Però sí, això t'anava a dir. Què us anava a dir? Fins ara estic parlant de mòbil, però m'ho costa molt de creure que vosaltres no tingueu una reflex, no tingueu una càmera de fotos compacta, no tingueu una GoPro. És més, segur que molts de vosaltres tindreu fills o nebots o el que sigui, que segur del tema audiovisual dominen. Perquè qualsevol persona actualment, la meva germana que no en tenia idea de tot això, o bueno, no és un món que li interessi, amb la tonteria ha après moltíssim, cosa que jo a la seva edat no en tenia ni idea. Per què? Pues perquè actualment tot és audiovisual i m'explic. Tot això és aplicat a un mòbil, però pot aplicar a qualsevol càmera més elevada. No tingueu por ni dubtes en demanar ajuda als vostres fills o als vostres nebots, perquè no pot ser que hi hagi youtubers o gent amateur, que jo ho he vist, gent amateur que té 8 anys amb la càmera del mòbil fa unes fotos que flipes i té un perfil d'Instagram espectacular, i després un hotel que té molt de pressupost, que té molt de treballadors, que té un lloc meravellós, tingui les fotos que té. Sense faltar respecte en cap moment, sinó dic, ostres, és que hi ha gent que realment, gent jove que domina bastant, o sigui, i pot treure partit. Llavors, pensava en aquest sentit, com li puc treure suc al màxim? Si teniu una GoPro, els vídeos, gravar una GoPro, que té un estabilitzador molt més bo. Si teniu... l'editor de fotos. L'editor de fotos és el Lightroom, Adobe també. També gratuït. El de l'ordinador, el de sobretaula, és de pagament, però el de mòbil és gratuït, o té una versió gratuïta que està molt bé. O l'Adobe Photoshop tota la vida. Però també de mòbil. Aquests dos programes són d'edició d'ordinador i valen diners i més bastants, però l'edició de mòbil tenen edició com a reduïdes perquè puguis utilitzar a nivell d'usuari. I si no, alguns altres editors trobareu gratuïts. També hi ha el GIMP, que és totalment gratuït, i està molt bé, són programes que estan molt bé. Llavors, des del mòbil podeu fer petites edicions, sobretot de reenquadrar i tal. Bueno, l'editor de fotos és el Lightroom, Adobe també. També gratuït. El de l'ordinador, el de sobretaula, és de pagament, però el de mòbil és gratuït, o té una versió gratuïta que està molt bé. O l'Adobe Photoshop tota la vida. Però també de mòbil. Aquests dos programes són d'edició d'ordinador i valen diners i més bastants, però l'edició de mòbil tenen edició com a reduïdes perquè puguis utilitzar a nivell d'usuari. I si no, alguns altres editors trobareu gratuïts. També hi ha el GIMP, que és totalment gratuït, i està molt bé, són programes que estan molt bé. Llavors, des del mòbil podeu fer petites edicions, sobretot de reenquadrar i tal. Bueno, algun dubte fins aquí, perquè faré entrevista i algun dubte més? Si teniu per aquí. Sí, que dius fetes amb Reflex. En Reflex, el Lightroom de sobretaula, és meravellós, o sigui, més bo no trobaràs un programa millor que aquest.
Però clar, has de pagament. Llavors pots agafar la versió de prova, que et dura un mes, després pots agafar una versió de 3 mesos pagant només 15 euros, te fan sempre te fan ofertes que estan molt bé, però bueno, si no els vols utilitzar de forma professional no té sentit pagar, llavors pots utilitzar el GIMP, que és totalment gratuït i funciona, però la veritat és que és bastant bé, i és 100% gratuït. Llavors, tot això també vos anava a dir, que ja us l'hem ensenyat, i aquest també el posaran també, ja, avui estem magnànim, va. Posem també aquest d'aquí. És molt similar, també, si us fixeu, el mateix estil. Va, començar que no aquest. Bueno, sé que era un altre. Bueno, que també està bé. Veus que pla, per exemple, aquest, l'anterior, de 10 segons a Instagram queda millor que una foto. Queda molt més poderós que una foto. Perquè fins i tot és quasi bucle. Tira aigua, quan t'acaba torna a començar i tira aigua. És una que pot funcionar molt bé. De fet, els vídeos com a estàtics funcionen bastant molt bé. Pues això, tots aquests consells, bueno, ara tots aquests consells també van per tema de directes, que ara ho explicaré en aquest petit resum. Llavors, algun tipus de dubte, perquè ja mos queden només 2 diapositives, ¿vale? Algun tipus de dubte, pregunta. Jo mentrestant aniria fent el resum, una mica del que he volgut expressar o el que m'agradaria que us quedés. Primer, enquadre i composició. Què significa? Quan feu una foto, busqueu el millor angle que afavorisca el vostre producte. Duració del vídeo, el mínim possible. El mínim possible. Si dura, per exemple, 28 segons, és com l'estàndard que diuen 28 segons, està perfecte. Que molt sovint direu, ai, és que aquest pla m'agrada més, m'agradaria que durés més temps. No. Menys, el de sempre, menys és més. I és super cert, perquè dius, m'agradaria que sortís aquesta part del vídeo, aquesta part altra. Què passa si poseu moltes coses que us agraden, que fàcilment us podeu anar als 30 segons, passar els 30 segons, passar un minut, passar fins i tot 2 minuts, que quan voleu posar tant, al final la gent no veu res. Llavors, per voler ensenyar més, la gent no el veurà o s'anirà a la meitat. Llavors, per voler més, acabeu tenint menys. Com que Avaricia rompió el saco, pues, totalment. Modo retrato del mòbil. Cada mòbil és una mica diferent. El meu modo retrato, per exemple, fa una cosa molt xula, que és això, que desenfoca. Llavors, i ja vull dir que el meu mòbil és molt senzill, no 100 i pico d'euros. Sempre no m'agrada tenir mòbils cars. I el modo retrato fa això que deis, que m'encantaria passar-vos, però no us la puc passar. El que fa és, no s'apreciarà. El que fa és això que us dic, enfoca la cara i el fons el desenfoca. Si tens el cabell curt, va perfecte. Si tens el cabell llarg, pot donar petits errors. Mira, per encadenar vídeos, vale. Adobe Clip. N'hi ha més, n'hi ha més. Si busqueu editor vídeo a l'App Store o la Play Store, que es diu, l'Android, n'hi ha 25.000. N'hi ha 25.000 i molts van bastant bé. Però l'Adobe Clip és com l'estàndard que va meravellós. És molt senzill, ja us dic, que selecciones vídeos i siguiente, i te'ls enganxa. I el modo retrato fa això que deis, que m'encantaria passar-vos, però no us la puc passar. El que fa és, no s'apreciarà. El que fa és això que us dic, enfoca la cara i el fons el desenfoca. Si tens el cabell curt, va perfecte. Si tens el cabell llarg, pot donar petits errors. Mira, per encadenar vídeos, vale. Adobe Clip. N'hi ha més, n'hi ha més. Si busqueu editor vídeo a l'App Store o la Play Store, que es diu, l'Android, n'hi ha 25.000. N'hi ha 25.000 i molts van bastant bé. Però l'Adobe Clip és com l'estàndard que va meravellós. És molt senzill, ja us dic, que selecciones vídeos i siguiente, i te'ls enganxa. És molt senzill. Si ho penseu, és similar a quasi enganxar paper, però clar, en tema de vídeo la gent li fa com a més por perquè hi ha una duració i tal, però és com agafar unes tisores, tallar i enganxar en celo, no té més misteri, és molt senzill. Llavors, busqueu línies de composició, busqueu el millor angle, no us quedeu en la primera idea de el vostre punt de vista no és el millor, és a dir, sovint tenim tendència a fer la foto des de nosaltres on miram. Penseu que el mòbil és marejable i podeu fer la foto mirant des de baix, de sobre, des d'un costat, des d'angles impossibles fins i tot, podeu fer fotos des de dins una botella, podeu fer com a jocs que fins i tot són divertits, no sé, per internet està ple de
fotos de perspectives impossibles i sempre són atractives. Busqueu que la foto, quan la gent la vegi, digui com s'ha fet aquesta foto? Per què és interessant? Bueno, val? No té per què sempre ser una foto brutal. A vegades la foto ha de complir simplement la seva funció, de saber si complir funció o anar més enllà. Però, bueno, teniu aquestes coses en ment. Llavors, llum. Com més llum, millor. Buscar un punt de llum fort, distant. AK, sol. El sol és meravellós. Llavors, està molt bé el vostre local, si teniu una finestra gran, que entri el llum potent i il·lumini el nostre objecte. Això seria l'ideal. Si una part queda massa oscura, doncs no tingueu por posar-li un dinar 4, una cosa blanca, perquè faci reflexe. Vale? No teniu por, sobretot al punt 3, no teniu por a falsejar la composició. No tingueu por a posar un plat sobre una post de fusta, encara que vosaltres no sabíeu un post de fusta. No tingueu por a fer un pla molt curt d'un plat perquè resulta que el que l'aguanta no té sentit. És a dir, per exemple, el mojito que he ensenyat no es veia el peu del mojito. Per què? Perquè si es veiés el peu, la gent veuria que estava al bord de punt de caure de la piscina. I la gent aquí sí que diria que estrany. No tingueu por, per exemple, si una cosa no funciona per perspectiva, imagineu que això és un combinat, no tingueu por amb la mà aguantar-lo i amb l'altra mà, farem amb això. Si això és el combinat i això és la càmera, no tingueu por buscar el millor angle així i quan el trobeu, fes la foto, no passa res, que no surtin els vostres dits, perquè llavors, clar, la gent ho entendrà. Però busqueu el millor angle sense tenir por que no funcioni. Llavors, poseu elements al costat del vostre producte, no només està venent el producte, utilitzeu cada píxel perquè s'entengui el que voleu transmetre, des de posar elements similars de color, elements que potenciïn la vostra marca. Si sois una persones més de diversió, poseu, no sé, no se m'estan ocorrint exemples supergràfics, però com hem vist, aquell de paper de fumar, doncs posava un combinat, òbviament posava tabac, posava taronges per tema de color i per potenciar el combinat, posava canyella, perquè també el color li funcionava, el terra de fusta, jugàvem amb elements que potenciaven la marca i a sobre ajudaven el color visualment. Això també va amb l'A3 que he dit. I quasi més important de totes, ser observador, el punt 5 i el punt 6, copiar. És a dir, tot art es copia. Com més copieu, més artistes sereu. Això és la meva premissa de sempre. Llavors, per exemple, abans de fer fotos a un local que tenien pizzas, com he dit abans, què vaig fer? Però vaig entrar per internet i vaig buscar foto, pizza, producto. Vaig trobar 25.000 fotos. Algunes eren bones, altres eren dolentes. Vaig agafar les que m'agradaven o creia que se podien similar, tenen similars a l'empresa que havia de fer fotos, vaig anar a fer fotos, vaig copiar. La còpia no queda mai igual. Llavors, amb aquesta petita modificació és com a l'evolució. Tu copiaràs una cosa 100% i aconseguiràs una altra cosa. I aquesta altra cosa serà la teva visió, el teu sesgo, no? No sé com es diu en català, el teu viatge. El teu viatge intel·lectual modificarà aquella còpia cap allà. I això dirà molt de tu. I més, m'agrada que ho fasseu vosaltres perquè jo puc intentar ficar-vos en la vostra pell de com és el vostre negoci, però inevitablement és graciós perquè jo puc dir, hòstia, aquest negoci funcionaria molt tal concepte, funcionaria molt posar colors de color groc. I el propietari dirà, no, que de cap de les maneres, no ho has entès, hi ha matisos, hi ha detalls. Ma mare té una tenda que ma mare és impossible comprendre, de vegades fa coses i quan l'intentava ajudar en segons quins detalls, té una visió molt, molt particular de lo que vol i quines coses necessita. I crec que només ella podia saber com fer mostradors, només ella, perquè només ella sap el que vol de forma superprecisa. Això, copieu i deixeu que se modifiqui per la vostra ment. I l'altre tema, i últim, és no li dediqueu més temps del que toca. És a dir, li podeu dedicar 5, 10... Si us ve de gust, dedicar-li 5 hores, però hi ha una corba de millora. En tema de mòbils, si li dediqueu un segon quedarà d'una manera, si li dediqueu un minut d'una altra, si li dediqueu una hora quedarà molt millor, però si li dediqueu 10 potser te queda exactament igual que si li has dedicat una hora. És a dir, no sigueu paranoics, sigueu intel·ligents i administreu el temps bé. I crec que ja està, no hauria de dir més. Si teniu algun tipus de dubte o el que sigui, tenc consideracions, algunes idees que volia portar i ja desaparèixer. Crec que s'ha allargat una miqueta més, ja com us he dit abans. Si voleu tenir més vídeos de formació d'aquestes o si no us recordeu d'alguna cosa que he dit, aquest vídeo estarà penjat a YouTube, que us torno a passar el link, on el tenc.
que aquí tenim el link, que si cliqueu us subscriureu al canal de YouTube. No implica res, no implica res més que sabreu el que la nostra nova dedicar-li 5 hores. Però hi ha una corba de millora. En tema de mòbils, si li dediqueu un segon quedarà d'una manera, si li dediqueu un minut d'una altra, si li dediqueu una hora quedarà molt millor, però si li dediqueu 10 potser te queda exactament igual que si li has dedicat una hora. És a dir, no sigueu paranoics, sigueu intel·ligents i administreu el temps bé. I crec que ja està, no hauria de dir res més. Si teniu algun tipus de dubte o el que sigui, tenc consideracions, algunes idees que volia portar i ja desaparèixer. Crec que s'ha allargat una miqueta més, ja com us he dit abans. Si voleu tenir més vídeos de formació d'aquestes o si no us en recordeu d'alguna cosa que he dit, aquest vídeo estarà penjat a YouTube, que us torno a passar el link, on el tenc. Que aquí tenim el link, que si cliqueu us subscriureu al canal de YouTube. No implica res, no implica res més que sabreu el que les nostres novetats, aquest vídeo estarà penjat allà, un vídeo també que explica del màrqueting turístic en la crisi del coronavirus, tot això. I també us envia la revista digital que recentment hem tret, que està molt bé. I ja per dir-vos molt rapidet i despedir-me, tenir aquestes consideracions, que és per què no animar els vostres clients que us donin les fotos. És a dir, a mi m'ha passat un hotel que van fer unes fotos, m'ho van forçar molt, però aquell dia feia un dia una mica núvol, estava una mica ennigolat i el color era estrany. També el dia importa molt el sol que hi hagi. Llavors vaig entrar al perfil de Google d'aquell hotel i, clar, vosaltres sabeu que els clients poden penjar fotos a l'apartat de ressenyes i tal. Hi havia unes fotos que no us podeu imaginar de bones que eren. Per què? Perquè entre els mils de clients que han passat per allà, algun serà fotògraf, algun serà un japonès amb 25 càmeres, en càmeres molt cares. Algun haurà tingut la sort de pillar una posta de sol. Algun, seran les dues coses, haurà tingut sort i a sobre serà bo. Llavors, no costa res, a aquesta persona li pots escriure perquè et surt el nom, no costa res posar en contacte amb ells i dir-los ei, que t'importaria utilitzar la foto? Perquè m'ha passat més d'una, més de dues, més de 3 vegades, que les fotos de les ressenyes siguin més bones que les fotos del propi local. L'altre tema, també això es pot incentivar. També la gent que ve als vostres establiments els podeu animar, en plan, si tens fotos maques, envia-la en aquest correu. Potser li podeu fer un descons o no, això ja va a vostre, però per què no? Penseu que hi ha clients que són fotògrafs, hi ha clients que són aficionats de fotografia, hi ha clients que són molt bons, llavors aprofiteu-vos una mica d'això. Llavors, fotografieu molt, cada plat, cada esdeveniment, és gratis, no es gasta el mòbil de fer fotos ni fer vídeos, llavors és gratis, feis a tope. L'altre tema, graveu testimonis dels clients, per què no? Per què no gravar testimonis dels clients? I si muntar es fa pal, sempre podeu col·laborar amb nosaltres, contractar un zip-zap i nosaltres us acabem de muntar o un dia venim a fer alguna més professional o el que sigui. Però això, ja està, això és tot el que volia dir i que us he escrit ja, us he passat el YouTube i la revista digital, que són, si voleu més informació o que us ajudem amb alguna cosa, aquí estem, val? No sé si hi ha algun dubte més. Perquè ja me diré a l'última diapositiva. Vale, pues que tothom ho aprovi i que tothom us faci feedback. M'us escriu, si no us hi plau, a mi em faria gràcia que enviéssiu algunes fotos que heu fet o el que sigui, o si no, el mateix vídeo que això estirà penjat a YouTube, això ara mateix s'anirà a YouTube i ho pengem allà, el mateix canal de YouTube, escrivir les respostes o dubtes o així, i jo cada dia entro a YouTube i cada dia us podria respondre preguntes o el que sigui. I així, de pas a nosaltres també ens va bé tenir una mica de joc a YouTube, que és un canal que volem potenciar i ens agradaria créixer en aquell sentit. Merci a vosaltres, moltes gràcies. I diapositiva de gràcies. Ja està. Adéu a tothom i moltes gràcies i fins aviat. Us faci feedback. M'us escriu, si no us hi plau, a mi em faria gràcia que enviéssiu algunes fotos que heu fet o el que sigui, o si no, el mateix vídeo que això estirà penjat a YouTube, això ara mateix s'anirà a YouTube i ho pengem allà, el mateix canal de YouTube, escrivir les respostes o dubtes o així, i jo cada dia entro a YouTube i cada dia us podria respondre preguntes o el que sigui. I així, de pas a nosaltres també ens va bé tenir una mica de joc a YouTube, que és un canal que volem potenciar i ens agradaria créixer en aquell sentit. Merci a vosaltres, moltes gràcies. I diapositiva de gràcies.